Obrirem un acte que em fa especial il·lusió, em fa molta il·lusió. Fa qüestió d'un mes parlàvem aquí d'un llibre d'aquesta mateixa editorial que es deia Ordenació del territori. I avui parlem d'una qüestió que és el govern de les àrees metropolitanes. Quan jo estudiava hi havia un professor, que jo encara no el coneixia, que es deia Oriol Nel·lo, que ens donava dues assignatures, dues. Geografia política i administrativa i geografia de la regió metropolitana de Barcelona. Aquestes dues assignatures avui prenen cos, diguéssim, i ànima, perquè justament era una introducció a allò que els que ens venien, diguéssim, de la geografia política més del Reclús, de l'Ibs La Costa, etc., vam entendre que això és una geografia política, però després n'hi ha una altra, que és la dels àmbits administratius, que és la de la divisió, diguéssim, de les dinàmiques, de quina manera es governen aquestes dinàmiques, com s'estructuren les diferents administracions, de quina manera aquestes administracions han de respondre a uns inputs i a unes dinàmiques, etc etc etc. No ens estendrem. Simplement fer aquest esment, aquest petit esment, en reconeixement al fet que des de l'acadèmia hi ha espais en els quals s'intenta instruir en aquesta matèria que no és gens senzilla, que no és gens senzilla perquè té uns components molt diversos. I justament d'això parla aquest llibre, no? D'aquests components molt diversos. A veure, aquest llibre és el fruit, un dels fruits d'un projecte de recerca que l'ha liderat la Mariona Tomàs. Mariona Tomàs és professora de Ciència Política a la Universitat de Barcelona, és experta en sistemes de governança, especialment dels àmbits metropolitans, i forma part del grup d'estudis locals. I, com dic, doncs, ha liderat aquest projecte que ha estat participat per diferents universitats i que ha volgut posar l'accent, l'anàlisi, en diferents ciutats. Barcelona, Madrid, Sevilla, Vigo, Bilbao, València, no sé si me'n deixo alguna. En tot cas, la gràcia dels que hem tingut el plaer, diguéssim, de poder fullejar les galerades del llibre és que planteja aquesta proposta des d'una visió molt de la ciència política, molt de l'anàlisi. De l'anàlisi, és a dir, d'intentar aplicar una graella d'estudi dels sistemes de governança, cosa que ens ajuda molt a posar una mica una brúixola a l'hora de poder interpretar què passa en cada una d'aquestes ciutats. Doncs agrair-li a la Mariona Tomàs, diguéssim, el seu lideratge en aquest projecte i aquest llibre. Ens acompanya també Marc Martí és politòleg, com la Mariona. Perdona? Sociòleg. Bueno, aquesta... Aquesta confusió. Aquesta confusió. En tot cas, és el director de l'àrea de governança de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona i és una persona que, des de que el conec, ha estat sempre vinculat a l'anàlisi dels processos de transformació urbana i del govern d'aquests processos. De tal manera, doncs, que és una persona, és doctor en ciència política, ara sí. És una persona experta en la matèria i que és un goig, doncs, que ens acompanyi. I a més és membre de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, que és la que acull avui aquesta presentació del llibre. I no només la presentació, sinó que es farà un debat al voltant del fet metropolità i especialment a l'àmbit de Barcelona. I per això comptem avui amb tres personalitats. Amb el Salvador Milà. El Salvador Milà és el director de l'àrea de presidència de l'àrea metropolitana. És una persona que ve, diguéssim, de fer acció pública en un municipi allò que al seu dia parlàvem de la segona corona metropolitana, Mataró, diguéssim, una de les perles d'aquesta corona, no? Doncs ara treballa al CORE, al centre d'aquest àmbit metropolità i des d'un àmbit de la governança com és l'àrea de presidència. Per tant, benvingut, gràcies, Salvador, per ser-hi i, a més, soci de l'Escot i, diguéssim, present en moltes de les activitats, cosa que també li agraeixo especialment. Ens acompanya també en Juan Echaniz. Juan Echaniz és arquitecte, ha treballat sempre des de l'administració local i per l'administració local. És actualment coordinador general, i dic actualment, però ho ha sigut molts anys i ja segueix assent-ho, coordinador general de la Diputació de Barcelona. Entre altres coses, ha impulsat una cosa que és la Fundació Democràcia i Gobierno Local, que justament és un àmbit en el qual plantegen, doncs, idees, anàlisis, buscar aquells espais una mica també de generar creativitat en l'àmbit de la governança dels governs locals, que no només són els àmbits municipals, sinó aquests espais una mica amb una, allò que en dèiem, l'arquitectura institucional diversa, que també genera, doncs, unes dinàmiques d'anàlisi de riquesa especialment interessants amb la finalitat d'ajudar els governs locals. I finalment ens acompanya la Nel·la Saborit. Gràcies, Nel·la, per ser-hi aquí, directora general de millora, directora general d'Agenda i Renovació Urbana de la Generalitat. És enginyera d'obra pública, és membre també de l'Escot i ha treballat en l'àmbit de la mobilitat. Com sabeu,
els que ens dediquem una mica a la geografia dels àmbits metropolitans, la mobilitat és un dels elements que sovint s'utilitza com paràmetre a l'hora d'establir els límits, les delimitacions d'aquests àmbits metropolitans. Després, el llibre ens explica que hi ha moltes més formes, molts altres mecanismes. M'encantaria presentar tot el llibre, però no és la meva funció. Jo només us dono la benvinguda, us agraeixo a tots la vostra presència, als autors doncs, que hagin volgut compartir aquesta presentació amb la societat i als ponents doncs, la seva contribució. Dono pas la paraula als autors del llibre. Gràcies. Bé, moltes gràcies per aquesta presentació i per acollir-nos aquí avui. Agrair sobretot doncs, als participants del debat, a tothom que heu vingut i també als qui s'han connectat doncs, en streaming, que hem invitat també alguns dels autors del llibre doncs, que també es puguin connectar. Bé, llavors, una mica d'on sorgeix no? aquest llibre i una mica el Marc i jo explicarem amb breus pinzellades, perquè no ens volem allargar molt el contingut principal, però una mica per posar-vos en context. Bé, els que em coneixeu ja sabeu que fa molts anys, ja més de 20, que em dedico a estudiar la governança metropolitana. Això m'ha portat a estudiar doncs, molts països diferents i sempre a una escala més internacional i comparada. I des de fa un temps, bé, em va començar a sorgir la inquietud d'entendre què passa no, a Espanya, no? Per què és una anomalia no, en el context europeu. Després el Marc ho comentarà, però darrerament els països del nostre entorn han desenvolupat una sèrie de mecanismes, de reformes, etc. a escala metropolitana i en el cas espanyol doncs, és un tema que queda molt absent de l'agenda política, no? I no està present ni en el debat polític, etc. Llavors, bé, el llibre parteix d'un projecte d'investigació finançat pel Ministeri de Ciència i Innovació, en el qual han participat doncs, diferents professors i investigadors de diverses universitats espanyoles. I, de fet, procedents de diferents també àmbits de disciplina, és a dir, ciència política, sociologia, gestió d'administració pública, urbanisme, economia, geografia, és a dir, abans ha sortit una mica la presentació, no? Evidentment això té un focus politològic perquè soc professora de ciència política i a mi m'interessa el poder, de fet, i com es governa, però el fenomen metropolità no es pot veure amb una sola perspectiva, no? Sinó que s'ha de tenir en compte aquesta dimensió urbana, no dels estudis urbans, no? I per això, bueno, en aquesta idea d'incorporar un equip doncs, també que fos multidisciplinar de diferents parts del territori i també en diferents etapes de la seva carrera acadèmica. No? Hem tingut molta pluralitat i això, la veritat, és que ha estat un procés molt, molt gratificant. Llavors, què volia aquest projecte, i d'això surt el llibre? Volia respondre a dues preguntes. No? La primera és entendre el per què no? d'aquesta anomalia del cas espanyol a Europa. No? Per què ens passa això? No? Què ho explica? I en segon lloc, aportar doncs, una evidència no empírica de què està passant actualment a Espanya en termes metropolitans. És a dir, sabem que només existeix un govern metropolità a tot l'Estat, que és l'àrea metropolitana de Barcelona, però bé, hi ha diferents àrees a Espanya, d'àrees urbanes, i bé, la gent agafa el transport públic, bé, es fa una gestió dels residus, es fa una gestió de l'aigua. Qui ho fa, això? Com es fa? Si no es fa amb un govern metropolità, amb quines formes, amb quins instruments de governança s'està fent. Val? Llavors, per fer això, aquest projecte ha tingut diferents fases. La primera va ser tota una recerca exhaustiva dels diferents instruments i mecanismes de governança metropolitana que hi ha, que ara després els comentaré, i després d'haver fet tot aquest treball intens de recerca d'instruments, etc., després van passar en una segona fase seleccionant uns casos d'estudi, que són Barcelona, Madrid, Sevilla, València, Bilbao i Vigo, i aquí vam entrevistar més de 70 persones, entre representants polítics, càrrecs tècnics i també gent de moviments socials, per intentar entendre no, el funcionament d'aquests 6 casos. Llavors el llibre té una part transversal, que hi ha una anàlisi més general del context espanyol, i després hi ha uns capítols que són específics a cada un dels casos, però que segueixen tots la mateixa estructura, la mateixa metodologia, etc. I al final concloem també doncs, amb un debat d'intentar entendre el perquè d'aquesta situació i bueno, propostes una mica per avançar no?, amb la construcció d'una agenda metropolitana a Espanya. Aleshores, un dels primers problemes
que ens trobem quan volem estudiar el fenomen metropolità a Espanya és que no hi ha una definició estadística del que és una àrea metropolitana. Així com hi ha països com Estats Units o Canadà que des dels anys 50 tenen el seu cens un registre molt ben fet a nivell estadístic de què és una àrea metropolitana i les seves característiques, a Espanya no hi ha aquesta diguéssim, dimensió, aquesta classificació estadística. I, evidentment, si tu no saps quina realitat tens, és molt més difícil després també poder fer polítiques públiques, no?, a partir d'aquesta realitat. I, a més, en el cas espanyol, pel seu nivell de descentralització, també ens trobem que tenim diferents instituts d'estadística autonòmics i alguns tenen definicions estadístiques del fenomen metropolità, alguns altres no, però cada un té una definició diferent. Per tant, quan vam començar el projecte, una de les primeres coses va ser molt bé, val? Tenim molt clar que volem estudiar això, però ara com ho estudiem? Quina definició agafem? Aquest és el primer repte. Llavors vam optar, després de diferents debats i anades i vingudes, vam optar per la proposta, que és la que teniu aquí, d'UF, que és Àrea Urbana Funcional. Aquesta categoria, això ve de l'Eurostat, val? Inspirat amb l'OCDE, és ara la categoria, diguéssim, a nivell europeu i la vam triar perquè ens permet llavors també fer comparacions. No? És la manera que tenim de, després aquests resultats més endavant si els volem comparar doncs, amb altres països. Llavors, com es fa? I no vull entrar molt en el tema tècnic, però què medeix? No? O com es defineix aquesta àrea urbana funcional? Bé, la idea és el que agafa és les interrelacions entre els municipis, evidentment, perquè això és la base no, d'una àrea metropolitana, en les que hi ha un nucli central, val, com a mínim de 100.000 habitants, i en el qual els municipis contigus, com a mínim un 15% de la població, es desplaça per motius laborals en aquest nucli. Val? Llavors és una mica la manera d'agrupar aquesta àrea urbana funcional. Evidentment això té crítiques i altres, ara han anat sortint més estudis amb altres propostes no? de medir, etc. Podem qüestionar que no s'inclogui la mobilitat per estudis, per exemple, no? Però bueno, era la definició diguéssim, que podíem utilitzar per poder fer un estudi comparat. I per què? Perquè l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, va agafar aquesta categoria i per primera vegada l'ha inclòs en una sèrie estadística que es diu Indicadores Urbanos. Llavors, finalment, sí que tenim una categoria estadística, gràcies a aquest projecte europeu, que ens permetrà, al llarg del temps, poder anar caracteritzant aquestes àrees urbanes funcionals i veient com evolucionen, sempre a partir d'aquesta definició. Evidentment, la mida d'aquestes AUF anirà canviant, perquè les interrelacions van canviant, però així ja tenim sempre la mateixa mesura. No? Llavors, què surt? Si mireu en aquest mapa, el que es veu és que en el cas de l'INE, el que van fer una diferenciació entre els nuclis urbans de més de 100.000 habitants, que són les que estan amb color verd fosc, aquestes són les AUF grandes, i les que tenen menys, bueno, sí, més de 50.000 habitants, però que no arriben a 100.000, que són les que estan amb un color bueno, que no està omplert, no? Que estan en verd però que estan assenyalades. Aquestes són les que conformen Espanya, que n'hi ha 70. I això són 32 milions de persones, gairebé el 70% de la població espanyola. Aleshores, pel nostre projecte, el que vam fer és que vam triar les grans. És a dir, tota la base de dades i tota la informació que hem recollit és a partir d'aquestes 45 AUF, que són les que estan en verd fosc, bueno, perquè considerem que una àrea metropolitana doncs, és també a partir d'una certa mida, no? Que serien aquests 100.000 habitants. Llavors, tot el projecte es basa a partir d'aquestes 45 AUF. I després hi ha aquests estudis de cas que aprofundeixen no? en aquests 6 casos. Aleshores, què hem trobat? No? O què és el que hem anat a buscar? Com us deia, hem anat a buscar dins d'aquestes AUF, o sigui, al fons la idea inicial, no? I això és molt, sí que és molt politològic, és el decalatge entre les institucions i el territori. No? És a dir, nosaltres tenim un fenomen metropolità que a més va avançant amb el temps i necessitem no, els instruments per governar aquest fenomen metropolità. Llavors, hi ha un decalatge d'aquests instruments, és a dir, el que tenim serveix per s'adequar en aquest territori o hi ha algunes, no? Hi ha aquests decalatges, no s'adequa. Bueno, una mica doncs, és l'objectiu d'aquest projecte. Llavors, per cada un d'aquestes AUF, el que vam anar a fer és ordenant els diferents instruments de governança segons si són més institucionalitzats o menys. Què vol dir?
en un extrem hi ha el que seria doncs, una legislació, una llei d'una àrea metropolitana, no? Això és el màxim institucionalitzat, i crees un govern metropolità, i en l'altre extrem tenim formes de cooperació voluntària, com serien els plans estratègics, les agendes urbanes, etc. I entremig, entre el més institucionalitzat i el que menys, tenim altres elements intermitjos, les mancomunitats, els consorcis, les empreses, els plans territorials, els plans sectorials, etc. Llavors, el que hem fet és buscar que com a mínim tres municipis d'aquestes AUF formin part, buscar tots aquells instruments, aquestes categories que existeixen i veure quins temes tracten, veure quants municipis hi ha, quin tant per cent del territori ocupen, etc. És a dir, una sèrie de dades, quan es van crear, si tenim pressupost, personal, és a dir, bueno, una base de dades molt gran, fins a 384 instruments, val? Que van trobar parats al novembre del 2021. La idea és que puguem, no, amb el temps, anar actualitzant tot això, però clar, hi ha un moment que sempre ja has de parar, perquè si no, no sempre hi surten coses noves. No? Llavors, què hem trobat en general? Molt sintèticament, hem trobat que, bueno, això no era cap sorpresa, que hi ha molt pocs instruments aquests institucionalitzats, val? Perquè això ja ho sabíem d'entrada, perquè Barcelona és l'únic exemple que tenim de govern metropolità, i que el que més domina, més d'un 60% dels instruments, són mancomunitats, consorcis i empreses per la prestació de serveis. Val? Per tant, en la major part del territori espanyol, el que més abunda són aquests instruments que són, bueno, basats o en cooperació voluntària entre municipis o entre administracions o directament empreses públiques o mixtes per prestació de serveis específics. Després el que hem trobat és que la majoria d'aquests instruments no tenen una mirada integral o no s'ocupen de molts temes, sinó que s'ocupen d'un tema. Per tant, una mirada molt sectorial, no? Molt fragmentada, és a dir, molts instruments, i molt sectorial centrada en un sol tema. No? I finalment, també el que ens hem trobat és que en la majoria de casos no s'adequen als límits de les àrees urbanes funcionals amb aquests límits institucionals. Queden petites o queden grans, és a dir, hi ha un desajust entre aquests mecanismes. Llavors aquí, i amb això acabaré, veieu, aquest mapa és una mica el que posa és la intensitat de les relacions, per dir-ho així, és a dir, la intensitat dels mecanismes que hi ha. Hi ha llocs en què veiem, no?, clarament que hi ha com una major densitat de mecanismes, i és el cas, no?, nostre, el cas de Barcelona, en què veiem en cada un nucli molt clar, que és l'àrea metropolitana de Barcelona, com això va irradiant, no?, amb la resta de la UF, que correspon més o menys amb la regió metropolitana de Barcelona, el que coneixem per regió metropolitana i que s'adequa bastant a aquesta ciutat dels 5 milions que ha estat objecte del Pla Estratègic Metropolità aprovat ara recentment, i a com aquesta concentració, no?, es va irradiant cap a la resta del territori. I aquest seria el cas, diguéssim, més singular, el de Catalunya. Però després trobem com altres models, no? Tenim casos que és bastant es veu, no?, que hi ha molt poca densitat d'instruments, n'hi ha molt pocs i a més estan molt dispersos en el territori, val? Que seria Aragó, Castelles, etc. Després tenim altres casos en què n'hi ha més instruments, com el cas andalús, però estan una mica, no hi ha molta concentració i tampoc s'adequen molt bé amb el que seria la delimitació d'aquesta àrea funcional. I després tenim altres casos en què, com per exemple el País Basc, sí que està més o menys adaptat, o el cas de València, sí que està a nivell territorial, s'adapta més, però hi ha poca densitat, és a dir, hi ha pocs instruments, no? Per tant, una mica per concloure aquesta primera part, el que veiem és que, bueno, la majoria d'àrees urbanes no espanyoles està infragovernada o desgovernada en el sentit que no té aquests instruments, no, de governança metropolitana que permetin donar una resposta, no, integrada, és a dir, que cobreixin diferents polítiques, que cobreixin un territori semblant i que tinguin, bueno, un grau també d'institucionalització. No? La major part, aquesta premissa no es compleix. Llavors, bueno, una mica
què seria, no? Per què passa això, no? Dono la paraula al Marc. Bueno, en primer lloc, bona tarda a tothom. Content d'estar aquí amb un tema, no, complicat, i que tingui aquesta audiència, doncs ja és tot un èxit, i també haver pogut fer aquest volum, no? Que sí que s'han fet diferents aproximacions al fenomen metropolità des de la geografia, no? Des de com aquestes geografies metropolitanes van evolucionant, però hi ha menys literatura, no, sobre aquesta interacció entre el fenomen geogràfic urbà metropolità i el govern d'aquest, no? Hi ha més literatura també, no per casualitat, per exemple, a Barcelona, on precisament hi ha aquest fenomen més desenvolupat, hi ha institucions, etc., però en el resta del territori espanyol, doncs, ens trobàvem dificultats, fins i tot per poder constituir l'equip de recerca per poder desenvolupar aquest projecte, no? I també dir, content de poder haver participat en aquest equip tan ric i amb tantes mirades diferents, però que combinen això, no? El procés urbà i el govern, no? Són 17 autors, crec que contribueixen a aquest volum. Òbviament, jo no us podré resumir tot el que hi ha contingut en el volum, perquè més enllà d'aquesta radiografia, no, que ara ens ha presentat la Mariona, crec que l'interessant és també aquesta mirada històrica, evolutiva, de cadascun dels casos on precisament es posa sobre la taula aquests obstacles, aquestes relacions de poder, aquestes fallides dels instruments d'ordenació en el procés una mica de com comentaré ara, no, de la dictadura de la democràcia, d'aquest estat centralitzat, aquest estat autonòmic. Una mica el que em toca comentar, intentaré fer-ho ràpidament, és el subtítol, una mica del llibre, no? L'anomalia espanyola en Europa. Nosaltres, des de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, doncs, de la mà de l'Oriol, de l'àrea de cooperació internacional de l'àrea metropolitana, doncs, havien anat desenvolupant, no? Estudis comparats a nivell europeu, sobretot, d'altres governs metropolitans. No? I això, en base una mica d'aquest coneixement, també vam poder escriure amb el Roger Barres, doncs, aquest primer capítol, que precisament ve a intentar a posar molt clarament que som una excepció. No? I no només que som una excepció perquè les entitats, autoritats metropolitanes estan constituïdes en els països del nostre entorn, sinó perquè no hi ha hagut, no hi ha hagut aquesta, ara m'he parat, bueno, no hi ha hagut aquest, vull dir que torno una mica. Un impuls a l'agenda metropolitana a Espanya. Exacte, un impuls de l'agenda metropolitana a Espanya. Això, vull dir que no, que, i de fet el cas Barcelona, doncs, precisament, ens comparem amb la resta d'Europa perquè no tenim referents a la resta del territori espanyol. No? I davant una mica aquesta pregunta també va ser una motivació per poder desenvolupar aquest llibre i veure una mica el cas espanyol i l'excepcionalitat també dintre del cas espanyol de l'àrea metropolitana de Barcelona. El que hem fet en aquest capítol primer de la novel·la espanyola, el procés d'institucionalització metropolitana a l'Europa Occidental, és mirar una mica els països del nostre entorn, no? A Portugal, a Itàlia, a França, a Anglaterra, a Alemanya. No? Doncs què havia passat? No? Com havien afrontat aquest decalatge entre un procés urbanitzador que supera els límits administratius i que implica una sèrie de complexitats, de mobilitat, de residus, de planificació territorial, com ho havien afrontat. No? Si bé és cert, no, que, com explicava la Mariona, la governança metropolitana no es només concentra amb les autoritats metropolitanes, en aquest capítol sí que ens hem fixat precisament, bueno, potser en l'instrument més evolucionat per governar aquest territori, no? Com les entitats metropolitanes, les regions metropolitanes, la Combined Authorities, en el cas anglès, no? Pues, bueno, com s'havien constituït, en quin moment estàvem. No? I el que veiem és que en l'última dècada, 15 anys,
hi ha hagut una oclusió, no? Hi ha un reconeixement i una consolidació en tots els països del nostre entorn per tal d'afrontar aquest fenomen, no? I que en cada país, d'una tradició diferent, d'un model d'estat diferent, d'un sistema electoral diferent, d'una tradició localista diferent, però que tots comparteixen aquesta problemàtica, aquest decalatge entre el procés organitzador i l'estructura de l'Estat, no? I en tots d'ells hem buscat fórmules per abordar-ho, no? Breument, no? En el cas de França, des del 2010, les metròpols, no? 22 ens metropolitans, 3 metròpols especials en París, Marsella, Lió. El cas d'Itàlia, les 9 ciutats metropolitanes que converteixen les províncies en ciutats metropolitanes. El cas de Portugal, amb Lisboa i Oporto. El cas d'anglès, no? Les Combined Authorities i la recuperació del Greater London Authorities en els 2000. En el cas d'Alemanya, amb reconeixement de 12 regions metropolitanes, no? Això ho han fet d'un dia per l'altre? Ho han fet fàcilment? No. Hi han hagut obstacles, hi han hagut reformes successives, hi han hagut bloquejos. No ha sigut una reforma que les ciutats metropolitanes, doncs, venien de 3 intents de reformes i successius governs, no?, que han continuat amb aquesta reforma i finalment l'han pogut fer, no? Per tant, la primera cosa, constatar això, no?, que ja en els anys 70, en els processos de reformes d'unió dels municipis, dels països del nostre entorn, l'Estat espanyol va quedar fora, ara també ha quedat fora d'aquesta reforma metropolitana que vivim, que hem viscut i que està en procés de consolidació en el nostre entorn europeu, no? I la segona constatació és això, que en tots els països hi ha hagut diferències, hi ha diferències entre les competències, entre l'autonomia fiscal que tenen aquestes entitats metropolitanes, entre les formes de govern de les pròpies àrees metropolitanes, però totes elles són fruit d'un procés normalment de descentralització i reorganització territorial de l'Estat. Aquí, més enllà de l'Estat d'autonomies, tenim un sistema d'organització territorial del segle XIX. No? Imagineu el decalatge entre un procés d'urbanització actual i una estructura organitzativa estatal de fa 2 segles. No? Pues això cada vegada s'estira més i segurament aquesta diversitat, fragmentació i especialització també és fruit d'això, no? De les petites possibilitats, no? I necessitats que hi ha davant d'aquest fenomen. Una mica per avançar, no? Nosaltres constatem aquest fenomen, però també volíem entendre, no?, per què és una mica és l'excepció, per què hi ha aquesta anomalia en el cas de l'Estat a l'Estat espanyol, no? Llavors, bueno, el procés també de creació de les autonomies implica també una certa diversificació, no?, dels casos, no? I cada un dels casos, pues, està molt relacionat amb aquest procés de construcció autonòmic, com també pot ser un cas referent en el cas alemany, no? El cas alemany federal, en què cada land, pues, una mica s'ha anat creant les seves institucions metropolitanes amb un acord entre els lands i els governs locals, no? Però sí que veiem que hi havia alguns elements en comú, no? en com s'ha abordat el fenomen metropolità o com no s'ha abordat el fenomen metropolità en el país, no? I que aquests elements van molt lligats, no? Si ho veiem una mica des de la dictadura franquista fins a l'actualitat, doncs això que comentava abans, no? Aquest trajecte entre un estat centralitzat i un estat autonòmic i aquest trajecte entre un estat autoritari i un estat democràtic, no? Què ha passat, no, en aquest trànsit?
ho hem intentat veure no només amb si hi ha hagut la creació d'aquestes entitats metropolitanes, sinó en tota aquesta complexitat que és la governança metropolitana, no? Que inclou des de l'ordenació territorial, a les agències, a la planificació estratègica, a l'organització territorial, no? Doncs el que hem vist és que, bueno, sí que hi havia, ja, durant l'època de creixement de les grans ciutats, no? Durant els 60, 50, 60, 70, no? Sí que hi va haver un intent, no? D'ordenació del territori, de la mà dels plans comarcals i després dels plans metropolitans per part de l'Estat, no? Sense comptar amb uns municipis que no tenien autonomia política i des d'una visió molt tecnocràtica, no? Però sí que hi havia aquesta visió d'abordar aquest fenomen metropolità. El llegat, no, dels plans de metropolitans i no només dels plans, sinó de les institucions que promovien aquests plans, en el procés de transició democràtica i creació de les autonomies i recuperació del poder local, aquí ha estat clau, no? Si s'ha pogut fer una transició democràtica i municipalista d'aquestes estructures, aquest fenomen s'ha mantingut, no? Que seria l'únic cas, el cas de Barcelona, realment, no? On segurament la salt municipalista, si el voleu dir així, a la corporació, després el manteniment de la mancomunitat amb la dissolució de la corporació, el fet que s'aprovés i es continués vigent el Pla General Metropolità, això ha fet que necessàriament aquest conjunt de municipis hagués de seguir, no, dialogant, cooperant i entendre's, i també la creació de l'àrea metropolitana en gran part, pues, es justifica per la necessitat també de renovar el Pla General Metropolità i anant donant resposta als serveis metropolitans, no? que es veien cada vegada més necessaris. Això, el que hem vist en la resta de casos, és que per unes qüestions o altres, pues no s'ha, òbviament, en el cas de Barcelona, pues hi ha altres elements de lideratge polític, no? De moments d'alineació política entre el govern de la Generalitat, els municipis metropolitans, no? Que van fer possible la creació de l'àrea metropolitana, però que realment ha estat un, bueno, que es veu clarament com una situació molt excepcional i que no ha sigut donat per unes facilitats institucionals o d'adaptació a l'organització del territori en el desafiament metropolità, no? I m'agradaria com aprofundir en cada un dels casos, però crec que és important que també, bueno, la idea també del llibre és fomentar el debat metropolità, no? I per això hem convidat després aquesta taula, però simplement assenyalar, no? Assenyalar com que donat l'organització territorial, aquest immobilisme d'organització territorial a nivell espanyol, no? Les províncies amb aquest municipalisme, planta municipal tan petita i la poca capacitat d'adaptació d'aquesta organització territorial a les realitats urbanes, per un cantó. Al segon lloc, la falta, com han trigat els governs autonòmics, i això en parlàvem a la presentació del llibre sobre l'ordenació del territori, no? Van tenir tantes dificultats d'assumir, no? Inclús tècnicament, el desafiament d'implementar les polítiques d'ordenació del territori. Tenim lleis d'ordenació del territori autonòmiques dels 80, però no tenim plans metropolitans fins al 2006-2010, és a dir, tota l'explosió urbana que ha patit el territori ho hem fet sense aquest tipus d'instruments, amb totes les conseqüències que ha passat, i després amb un disseny institucional que a diferència d'Anglaterra o de França o d'Itàlia, no ha generat suficients incentius, no? I no hi ha hagut cap lideratge ni per part de l'Estat ni per part de l'autonòmic en una, molts cops en una guerra creuada de vetos en comptes de promoure aquest debat metropolità, pues, no s'ha... Ha sigut segurament fonamentalment les principals raons
per les quals ens trobem en la situació d'avui, on hi ha aquesta diversitat d'instruments al llarg del territori i només trobem el cas de l'àrea metropolitana i tot el debat també al voltant del pla estratègic metropolità més viu, no?, que en altres territoris. No? També hi ha excepcions, hem vist excepcions, no?, com a través de planificació estratègica també s'està recuperant en el cas d'Andalusia, Sevilla especialment, o en el cas també del País Basc, que també és molt interessant, on sí que s'han, no?, desenvolupat aquests instruments d'ordenació del territori i també per la capacitat de que les diputacions forals assumissin moltes funcions de les àrees metropolitanes, tot i que no hi ha coincidència territorial, no?, de límits territorials, però sí que han assumit des d'una lògica de governança multinivell tant des dels serveis metropolitans com la planificació urbana a aquest nivell. Doncs això, no em vull allargar més. Ara donem pas a la taula, invitem els ponents sí, que pujar aquí i ja seguim el debat metropolità. Una mica la idea també de l'acte era, a part de presentar el llibre, evidentment, però tenir aquest espai, no?, també doncs, a poder debatre, i per això també hem deixat, tenim intenció de deixar molta estona al final per preguntes, comentaris, etc., doncs, perquè creiem que també s'ha de parlar, no?, d'aquest tema, malgrat que Barcelona és el lloc on més en parlem, però vaja, és important tenir espais, no? I per aquesta raó volíem, doncs, explícitament hem buscat, no?, representants dels tres, faltaria el municipal, però clar, no podem triar, no?, municipis, tots els que hi ha, i quedaria descompensat, i per això hem triat l'àrea metropolitana, la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya, no?, per tenir doncs, aquestes perspectives dels diferents àmbits d'administració que hi actuen. Llavors, com havíem plantejat aquesta segona part, hem pensat, dues preguntes, diguéssim, però una mica també que si hi ha rèpliques, i vull dir que tampoc no vull dir, és una cosa més aviat distesa, intervencions curtes, això sí. Llavors, una mica la primera pregunta era més genèrica, una mica amb la lectura que quan us vam enviar el llibre, doncs, què us ha cridat més l'atenció, què voldríeu destacar o com us ha ressonat, no?, en el cas després també de Barcelona o en la vostra, no?, en les vostres tasques també, no?, com heu vist, no?, aquest diagnòstic de la situació. Si us sembla, fem Salvador, Juan i Nela, sí? Almenys aquesta primera. Doncs moltes gràcies per la invitació i per la vostra assistència. Felicitar-vos pel llibre, crec que valia la pena, fa molts mesos i anys, ja ho has explicat, que s'està reflexionant sobre el tema, però és potser la primera vegada, segurament no deu ser la primera, perquè mai hi ha una primera vegada, però sí que s'ha sistematitzat molt bé la problemàtica que ens ocupa i sobretot ens dona aquesta visió general, no només de Catalunya i d'Espanya, sinó també en el marc europeu. Jo seré, què és el que m'ha suscitat? Jo crec que aquí, més que continuar amb el comentari de text, que està molt bé, jo crec que ens interpel·la a tots i el que interessant és la part final. Bueno, i què hem de fer per abordar això? I per això el primer és detectar quin és l'origen del problema, per si el volem abordar. Jo crec que vosaltres l'enfoqueu molt bé, però jo crec que hauríem de ser encara més polítics. És un problema, sobretot, jo dic, un problema essencialment polític que té molt a veure, ho heu fet alguna referència, seré ràpid, en com s'assoleix la democràcia en aquest país. És a dir, el poder local és el gran oblidat de la reconstrucció democràtica a Espanya, primera afirmació. Jo crec que el procés de construcció democràtica, de transició democràtica i de constitució de l'Estat de les autonomies passa, i hem de ser polèmics, per la vampirització del poder local. És a dir, tant des del punt de vista de recursos econòmics, però sobretot polítics, és evident que l'Estat de la Constitució del 78, bueno, no sé si és evident o no, jo ho afirmo, es constitueix sobre la base de que el gran tema és el tema territorial en termes de les autonomies i, per què no dir-ho clarament, el tema de les nacionalitats. I per tant, a partir d'aquí, això es prioritza, no oblidem que té sentit
I és molt important reflexionar això, no? Com que sempre s'ha dit, no? Com les eleccions municipals arriben al darrere de tot a partir de l'experiència de la República del 31, és a dir, com tant en el 31 com en el 78, en el 76, 77, 78, el protagonisme polític del canvi polític ve des de la base local, des dels moviments veïnals, des dels moviments polítics locals, però qui mana, i sempre manen els mateixos, han après la lliçó del 31 i saben que en el 77 no els agafarà això. I per tant, el poder local és un poder, intento ser polèmic i brutal, no? Però, i llavors, perquè d'aquí ve el mal de la criatura. L'administració local, la reforma de l'administració local en aquest país, és la gran assignatura pendent. És clar, estem parlant d'una llei de bases de l'any 85, tot té més de 40 anys. I que, quines coses han passat en l'àmbit econòmic, polític, social, demogràfic, etc. en 40 anys. Llei de bases del règim local del 85, atenció, una llei d'hisendes locals del 88, una llei municipal, i ara parlarem també del paper de Catalunya en aquest tema per anar ràpid, també del 87. Per això he dit que es vampiritza el poder local amb una data que també és molt, molt, molt recurrent. La despesa pública en aquest, el conjunt de la despesa pública en aquest país no es mou de que la despesa a l'Estat està sobre el 35, són dades de l'any 18 que he trobat avui, però bueno, no ens movem d'aquí. L'Estat el 35%, les comunitats autònomes el 28%, la local l'11%, potser ara últimament és el 13%, i la Seguretat Social el 26%, exactament el doble. L'11%, 12%, 13% del conjunt de la despesa pública respon al conjunt de les responsabilitats que tenen els poders locals en aquest país i el que assumeixen i el que esperen els ciutadans? No, radicalment no. Per tant, si això li passa al poder local, que no li ha de passar a les realitats metropolitanes, sobretot també, per ser més polèmic, perquè qui mana aquest país el problema metropolità ja el té resolt, a Madrid el té resolt. Si Madrid fos una situació com la de Barcelona, o com la de la seva àrea, segurament el tema metropolità estaria. Però per què si ells ja tenen l'àrea metropolitana amb un poder centralitzat i d'això? Passo sobre aquest tema. I també per ja anar acabant amb aquesta primera introducció, perquè també és veritat, aquí ho dieu, la modernització dels estats a nivell europeu, dels diferents estats europeus, l'escala metropolitana ha estat reforçada en els processos de reforma institucional i de reorganització dels estats després de la Segona Guerra Mundial, amb la segona fase de reformes, no? Però això no ha passat, però tampoc ha passat a nivell de la Unió Europea. La Unió Europea és reàcia o no sap o considera les àrees metropolitanes com un objecte polític no identificat institucional. I això, què tenim? Si mireu, tot, tenim el Comitè de les Regions, tenim el però la Unió Europea, quan presenta els seus programes, quan presenta les diferents iniciatives, no es parla mai com a element diferenciat de les entitats metropolitanes, de les administracions metropolitanes, quan se li mengen, quan atenen quasi més, segurament, a la meitat de la població a la que van dirigides aquestes polítiques, excepte si traiem les polítiques agrícoles, no? Totes les altres, les ambientals. Mireu, si no, amb els fons Next Generation. I aquí estic mirant amb l'Oriol Iña, també, de relacions internacionals de l'àrea metropolitana. Doncs l'únic que tenim a nivell europeu és l'EMA, la European Metropolitan Authorities, intentant fer de lobby a Brussel·les i no hi ha directiva que surti ni reglament que surti en què reconegui la realitat metropolitana, potser perquè no l'acaben d'identificar. Però és que quan arribem a l'Estat espanyol i anem a aplicar els fons europeus, resulta que expressament, diria expressament i si no desmenteix-me, exclouen a l'àrea metropolitana perquè encara no saben que l'entitat metropolitana, l'àrea metropolitana de Barcelona, és una administració local com qualsevol altra. Només que fos això, no. Fixeu-vos com a anècdota, si recordeu, quan va sortir la primera reglamentació, i acabo ja amb això, de l'aplicació dels fons Next Generation, la referència que es feia a l'àrea metropolitana era Associació de Municipis de Barcelona. Anava així, Oriol? És a dir, ni sabien la paraula àrea metropolitana, AMB. Ah, debe ser una associació de municipis. No, no, és que és així, que vam tenir que fer unes al·legacions per dir, escolti, no, i això, quan arriba el moment de poder fer polítiques amb recursos públics, ens diuen, no, no, vostès, això, aquests diners ja van a Barcelona. Bueno, sí, van a Barcelona, però no és el mateix que l'entitat metropolitana. I per últim, ja per... bueno, llavors vindran tots els temes polítics, però jo crec que això de com es pot abordar en el futur, però també dic clarament a Catalunya,
clar, el mateix fenomen s'ha produït, aquest fenomen de la vampirització del poder local per, en aquest cas, ja no l'estatal, sinó l'autonòmic, s'ha produït al nostre país. Algú se'n recorda l'informe Roca? I com se'l van polir? De quina manera tan miserable pel caciquisme polític? Algú recorda que aquest país és l'únic país, ara parlo Catalunya, que no té una legislació electoral? No tenim encara una legislació electoral pròpia, que la tenen fins i tot, bueno, Ceuta i Melilla també suposo que la deuen tenir, i si mires, i la Rioja. Això vol dir quelcom. Algú recorda la voluntat planificadora supramunicipal d'en Lluís Cantacops i com se la van carregar? Miserablement. Bueno, també, i acabo aquí ja amb l'última afirmació polèmica, potser perquè uns poders locals febles durant el període del desenvolupament econòmic i urbanístic de la recuperació de la democràcia anava molt bé tenir ajuntaments dèbils, això sí, amb el campanar, amb la sardana, amb la pobinya, amb no sé què, però l'edificació ja la farem nosaltres. Acabo aquí. Molt bé. Juan? Jo? Sí. A veure, parlar el segon, en aquest cas, doncs, bueno, ja s'han dit algunes coses, intentaré no repetir, coincideixo plenament, vaja, quasi tot el que ha dit el Salvador, no? Bueno, volia primer de tot agrair als autors perquè efectivament és una obra doncs, molt important. A vosaltres, que sou els que esteu aquí, a tots els que hem participat, no? I, bueno, i agrair-vos a Scott i a vosaltres per haver-me convidat i estar un moment aquí amb vosaltres debatint aquests temes que sempre són interessants. A veure, per no repetir-me amb el Salvador, però aprofundir una mica en aquesta línia argumental, penso que té tota la raó. És a dir, bueno, jo ho expressaria d'una altra manera, però al fons estem dient el mateix. O sigui, l'estructura de la que es va dotar, l'estructura territorial de la que es va dotar a partir de la Constitució espanyola a Espanya, diguem, bueno, doncs la prioritat han sigut del poder territorial ha sigut el tema de les comunitats autònomes i aquesta anomalia que dieu vosaltres té molt a veure amb una altra anomalia, que és la infradotació o el poc impuls polític que ha tingut l'agenda local. Vale? Són dos fets que estan totalment relacionats. L'aposta per les comunitats autònomes ha creat uns governs territorials que tenen moltes bondats, no és el moment de parlar-ne, no dic que tot sigui dolent, per supost que no, però ha sigut dolent per un desenvolupament de l'agenda local espanyola i per un enfortiment dels governs locals espanyols que ja eren molt febles durant el franquisme i durant el règim anterior, per tant, cosa que no passava al millor en altres països. Per tant, són dos fenòmens que estan totalment relacionats i, si no ho recordeu, doncs una mica la polèmica de la, que després parlarem, de la dissolució de la Corporació Metropolitana. No? No hi ha massa a parlar perquè és un tema ben conegut. Són dos fenòmens que estan totalment relacionats. O sigui, si volem unes comunitats autònomes fortes amb molts poders i, en el fons, un estat federal imperfecte, però en el qual els poders territorials tenen més poder que els països federals, tenen més competències i més recursos que molts països federals, el resultat, a diferència dels països federals, és uns poders locals, uns governs locals febles. No només des del punt de vista de la despesa, que per suposat és molt important perquè és una mica el punt de medició de la importància, sinó també per la seva presència en les institucions, per la seva manca de potència política i de capacitat de decisió. ¿Vale? Són dos fenòmens totalment, vosaltres també d'alguna manera ho heu dit, totalment relacionats. I en aquest context, qualsevol evolució natural, per dir-ho d'una manera, que no seria la paraula apropiada, del govern local i dels governs territorials supramunicipals, com podien ser els metropolitans, si no canvien les coses, és molt inviable. Després parlarem per què ha funcionat a Barcelona, per què ha funcionat, tenim el cas
pel nostre govern metropolità amb totes les pegues que jo pugui posar. No? Mentre no es resolgui mitjançant una reforma de la Constitució o un gran pacte d'Estat el paper de dels governs locals en la governabilitat del país, del país en general, això no té solució, diguem-ne. Pot ser una condició, diguem, necessària, però segurament no suficient si algun dia, com a mínim, decidim si els governs locals interioritzem, en paraules que utilitzen els professors de dret administratiu, si interioritzem el govern local en les comunitats autònomes, diguem, una mica a l'estil del model alemany, o no, perquè ara estem en un terreny de ningú. Allò del caràcter bifronte de l'administració local, que els agrada molt als juristes però que no serveix per res, perquè vol dir que té les competències bàsiques de l'Estat però no les exerceix. Estem des de 2014 amb una llei que tothom blasma i ningú canvia, vol dir que té les competències per canviar-la però no es vol canviar. I les comunitats autònomes que miren amb recel tot el que sigui local, en línies generals, hi ha excepcions, efectivament, ara estic parlant en general, i que no es pren l'agenda local com una agenda prioritària. Per tant, en aquest sentit, veig que no veig d'entrada, després en tot cas a la segona part pues ja parlem de què es pot fer, no veig una solució immediata. Respecte a l'AMB i al cas nostre, jo vull recordar aquí que si això va ser possible, va ser per un moment excepcional en aquest país. Primer, que hi havia un govern que es creia el tema de la planificació. Els governs anteriors, la planificació, és tot el que és això de la planificació, millor que no n'hi hagi planificació. Miro el Oriol perquè com que va tenir que arreglar aquest desaguissat, no? Llavors, eren uns governs que no interessava la planificació, per mínima que fos, diguem, es movien en la no planificació. D'acord? Llavors, va haver un moment, unes circumstàncies concretes, el govern tripartit, una sèrie de persones, perquè les persones són importants. Deixeu-me dir que les persones són importants. Nosaltres no tindríem l'àrea metropolitana de Barcelona si no hi hagués, si en un moment donat no hi havia persones que s'ho creien. L'alcalde de Barcelona en aquell moment, que era Pasqual Maragall, i l'equip que va estar a la Generalitat que va desenvolupar tot el programa de planificació territorial. No? Per tant, vam estar de sort, no sé si ara passaria, no sé. Vull dir que i ho hem d'aprofitar. Malgrat tot, aquesta, diguem, hem d'estar orgullosos i ser conscients de que l'àrea és un bon instrument, però també tenim problemes, no? Tenim problemes perquè està clar que l'àrea és petita, bueno, està clar, no? És a dir, està clar, ho veiem en tota la literatura que hi ha, no només en la vostra obra que està molt bé, sinó en altres obres que n'hi ha, continua tenint, jo crec, el més enllà del enemic, no m'agrada parlar d'enemic, sinó el problema de contenció extern, que és el govern de la Generalitat, també té enemics interns. És a dir, també s'ha anat generant, i jo que em dedico molt a la política local, un minifundisme municipal pervers, inclús en l'àrea. És a dir, vull dir, tampoc és tan clar que tots els alcaldes en aquests moments, o els equips, no personalitzats els alcaldes, els equips municipals de la zona pot ser metropolitana afectada per una possible ampliació, estiguin interessats en perdre sobre el paper una certa capacitat de certes competències o una certa capacitat de decisió en el seu municipi. Això sempre ha estat, això no és nou. S'ha combatut o en tot cas s'ha neutralitzat amb un lideratge, doncs en aquest cas, permeteu-m'ho dir, de Barcelona, m'ho hem donat, que ara no trobo, i és el que ha permès que tinguem l'àrea que tenim, malgrat, doncs, per mi, doncs, evidentment, se necessitaria ampliar, però això és un altre debat que ara no ve, no? En tot cas, després, sí, sobre coses que es poden fer, doncs, parlem després, no? I perdoneu, perquè m'he allargat molt. Gràcies. Nela? Jo intentaré ser més ràpida. A veure, com comença?
No vaig a parlar de Barcelona, em sap greu, perquè crec que ja hem parlat molt, no? Primer us donaré les gràcies per el llibre, crec que és molt il·lustratiu, val? Però sí que és veritat que crec que ja hem parlat molt de Barcelona i si pots, podeu posar el mapa, l'anomalia espanyola en Europa. Jo parlaré, de fet no vaig a parlar ni de Catalunya, o un tros sí, però jo en aquest mapa, perquè són territoris que conec, veig dues anomalies. Per experiència, eh? Una és l'àrea metropolitana de Castelló de la Plana. No, vull dir, no existeix, ja us ho dic. Vale? Per si no ningú ha anat, vull dir, la Plana Alta i la Plana Baixa funcionen coordinadament amb les dues comarques de l'interior i després n'hi ha una àrea metropolitana que és la Mancomunitat del Sénia, que tampoc està. Perquè han decidit que no hi ha mancomunitats limítrofs amb les autonomies, suposa. Bueno, aquest va ser un dels problemes, que no són, o sigui, estan, no passen, no traspassen comunitats. Clar, bueno, doncs llavors n'hi ha coses que, però no diré, dic, sí, va, que els Països Catalans no funcionen. Hi ha un sistema urbà conegut i reconegut, i poses mapes de mobilitat, que és el sistema urbà Tortosa, Benicarló, Vinaròs i Morella a l'interior. Vull dir que n'hi ha coses que no funcionen perquè no s'han mirat com s'han de mirar. I jo crec que aquest és el principal problema de l'anomalia. Jo ho deixo aquí. Si de cas ja, com arreglar-ho? Que no parlaré de l'anterior perquè jo vaig néixer l'any 1985 i per tant, vull dir, no, són temes que no són frescos i crec que mirar en darrere pot estar bé, eh? I pot ser... I pot ser fer una anàlisi que... Però jo crec que ens ho hem analitzat molt i que el problema sempre està en que no hem mirat bé les coses, segurament. Segurament l'organització territorial que més s'adiu als territoris mediterranis, i ja incloc Múrcia, són els antics bisbats. Perquè, si no m'equivoque, i Oriol, si m'equivoque, me corregisses, els bisbats es fan a partir de... Quantes jornades en carro? Això a les comarques. També, no? Les comarques també. També. Per tant, crec que hauríem... Si el que volem és una, però tampoc no crec que n'hi hagi, i això ja és parlar de futur, una organització territorial que servisca per a tractar tots els fluxos territorials. És a dir, la... No? I això, com vam fer el pla estratègic, sí que ho vam veure bastant, ja torno a parlar de Barcelona, bastant evident, que ha d'haver-hi una governança variable, segons el flux. I així sempre n'hi ha hagut una governança variable. Segurament a Barcelona s'ha perdut, però a València continua existint el Tribunal de les Aigües i les comunitats regants. I això és governança de fluxes i és governança real. Se governen les aigües. Però crec que ens vam oblidar, bueno, vull dir, el règim borbònic se va oblidar de que així n'hi havia una gent que tradicionalment tenia una manera de governar-se. Val, doncs això, entrem una mica a la segona part, que és precisament això, no? Una mica al final del llibre, no faré spoilers, però hi ha algunes propostes per avançar en l'agenda metropolitana, no? Sobretot a nivell espanyol. Però sí que avui volíem com concentrar-ho en el cas de Barcelona, no? Segurament, com hem dit, el cas més avançat, però on tenim aquesta densitat, no? Amb aquesta lògica, o sigui, quan fem coses és sempre una lògica additiva, no? anem sumant capes, i això també representa moltes dificultats també després de coordinacions, de solapaments, de veure qui fa què, etcètera, no? Llavors tenim una ciutat potent, tenim una àrea metropolitana, bueno, 10 anys, però ja prou constituïda, tenim comarques que algunes estan dintre, algunes estan fora, tenim una regió metropolitana, no? Que, on conviuen amb ciutats amb diferents capacitats, amb una idea de pla estratègic que també explora la governança en xarxa d'aquesta regió més enllà de les institucions, no? Amb aquest, vull dir que per una banda expressa
no? Les ganes i les iniciatives de poder governar aquest territori, però també una mica expressa també un cert caos, no? de solapament d'instruments, no? Que a vegades es fa que pots arribar com a perdre, no? en aquest intents de governar aquest territori complex. I alhora, això que apuntava l'Anela, no? També, que en territoris, en aquest mapa, són molt a partir d'anàlisis de mobilitat-treball. No? Mobilitat-treball, les àrees metropolitanes, la complexitat de les àrees metropolitanes, i amb, sobretot amb aquesta visió no tan més ecològica, si voleu dir-li així, no? Pues tot el tema de fluxes, alimentació, aigua, energia, no? Dibuixen altres escales fins i tot, no? I altres límits en aquesta governança variable que també apuntaves. No? Ho deixo, no? Ho fem tot amb aquesta complexitat i per avançar en una governança eficaç, eficient i també democràtica. No? Segurament que aquest és el repte. Tornem a començar? Sí. Sí. Doncs bé, mirem d'anar ràpid. Tornem a la política, és a dir, a la singularitat política que em referia anteriorment. Veure, tenim l'àrea metropolitana de Barcelona, no és especialment gran, és a la vuitena a nivell europeu i és d'una dimensió, ara parlo de l'administrativa existent, de 3 milions d'habitants, que no pinta res al costat de totes les grans... Però, en canvi, és una àrea metropolitana massa gran per un país massa petit, o tenim un país massa petit per una àrea metropolitana massa gran. I sobretot si li posem la dimensió regional, que tots estem d'acord, perquè també parlem d'aquesta àrea metropolitana configurada a partir de la sobreposició com un puzzle de diferents entitats de gestió de serveis que porten a una configuració geogràfica i demogràfica i de, fins i tot d'infraestructures bastant incomprensible, perquè no hi ha Vallirana, perquè no hi ha Rubí. Això és un tema, no? Però ens trobem en que, per ser punyents i per ser polèmics, tenim àrea metropolitana gràcies a que hi va haver un règim franquista que necessitava una planificació urbanística per fer el seu desenvolupament. I d'això és l'embrió del que surt tot això. Si no haguéssim tingut això, ni això tindríem, no? La comissió, el plan comarcal i tot això. Ja és prou fumut, això. Però és que si entrem a dintre l'àrea metropolitana mateix, també ens trobem en que té una ciutat massa gran per una àrea ja sé que no, la paraula corona no està ben dit, però per una conurbació massa petita, i tornem a la mateixa situació política. És a dir, és un joc de desconfiança i de desequilibris. I poso una anècdota molt significativa i perquè s'ha de suscitar el debat. S'ha fet la reflexió sobre el pla estratègic Barcelona demà, 2030, dimensió regional, no? Avança bé, es treballa bé, es fan consens, venen els ajuntaments al principi de tot, un acte al Saló de Cent, amb tots els alcaldes de les principals ciutats de l'àrea metropolità. Aquesta vegada ho farem bé, la dimensió avui ja no és ni la ciutat ni l'àrea tradicional, és la regió, ho farem tot descentralitzat i tal. Quan arriba al final i es tracta de presentar això, i es tracta d'atacar-ho políticament per temes que ara no parlarem, l'argument és fàcil. Barcelona vol governar la regió metropolitana. Ja l'hem cagada. Perdó que sigui així d'explícit. Home, quina poca tanya, perdoneu que ho digui. Esclar, aquests de Barcelona ja volen controlar el territori, ja ens volen imposar les seves polítiques, quan precisament es tracta de trobar uns elements de governança que facilitin això. I quan s'ha de fer un document de governança, perquè es diu molt bé, estratègies, ara se'n diuen motius, tot el que vulguis. Però això, la pregunta que ens farà tothom quan anem a parlar és això com es governa? Democràticament com es governa? S'ha d'anar amb peus de plom, s'ha de parlar d'anar en una construcció bottom-up, és a dir, des de baix, a partir de les diferents coordinacions. Ui, podem parlar de l'acció democràtica d'un govern, perquè al final, i acabo, bueno, jo crec que aquest és el tema, clar que sí, si vols fer un govern eficaç amb recursos, amb competències i amb capacitat, ha de tenir autoritat política, i l'autoritat política o tens una dictadura, que sembla que no és el cas, o ho fas democràticament a través d'una elecció directa. Però quan entres en això, que haurem de construir un tercer palau a la plaça de Sant Jaume? Perquè hi haurà un poder, dos poders, tres poders a fotre's hòsties.
perdoneu que sigui així col·loquial perquè estem en família, i aquest és el tema, és dir, com definim una estructura institucional d'aquest àmbit metropolità i també fins i tot com el definim amb el territori perquè això sigui possible. Jo tinc algunes idees personals, que les deixo aquí per la polèmica. Si hem d'elegir un alcalde metropolità, i és l'exemple de Manchester i d'altres temes, hem de trobar una estructura territorial que no faci contrapès entre president o presidenta de l'entitat metropolitana o de l'autoritat metropolitana i de l'Ajuntament de Barcelona. I ho deixo anar aquí. M'han explicat que potser era a Itàlia, em sembla que és a Milà o això. Doncs escolta, potser en comptes de 36 municipis, més dos que en podem afegir 38, en podem afegir 10 més, que són els 10 districtes de Barcelona, cada un amb el seu alcalde elegit democràticament, que equival a les poblacions 200.000, 300.000 habitants del resto, i aquest és l'alcalde i el president metropolità és l'alcalde o l'alcaldessa de la realitat metropolitana de Barcelona. És igual, això dona per fer tertúlia. Però, en el fons, el problema és aquest. Si volem resoldre i abordar tots aquests problemes de planificació territorial, ara mateix, quan hem fet el PDU, clar, quin problema té el PDU? És qui és el que diu. Prou, sí senyor, això passa per aquí. Qui ho diu? El municipi ho diu l'alcalde, o diu el d'això. Però ara, quan es tracta de decisió, no, totes les decisions han d'estar, que està molt bé, consensuades amb els ajuntaments. Tots, però ja sabeu que el conjunt d'equilibris de fer content a tothom és que no hi ha una... No vull dir, ara no entrem amb la... Ja parlarem del pla de director metropolità i del que ve darrere. Però al final ha d'haver de dir una visió de conjunt, de model, de què volem ser quan siguem grans. I per tant no hi perd ningú si fem una estructura metropolitana, però hem de distribuir descentralitats, hem de distribuir serveis, i aquesta visió no pot ser la simple agregació de 36 projectes locals o la imposició d'una ciutat, que no ha passat, d'una ciutat central respecte a això, l'argument demagògic fàcil o de cunyadisme. No? Els de Barcelona ens volen posar un dolent a fora, aquest típic que ja està tan suat. No, jo crec que s'ha de treballar des d'una perspectiva de corresponsabilitat metropolitana i que Barcelona s'impliqui en el conjunt del territori, més enllà tampoc de dir dejar-me solo, que també és una altra tentació. Jo sóc prou gran com per sapigueu què haig de fer. No, Barcelona, ho dic en positiu, ha de saber exportar les bones experiències. Jo crec que a través del PDU i de certes estratègies de política d'habitatge i de tractament de l'espai públic, etc., ha de tenir aquesta capacitat de compartir experiències, coneixement i recursos amb el conjunt d'aquests municipis. I per últim, per acabar amb aquest tema de la configuració democràtica, carta de Barcelona o carta metropolitana? Perquè, esclar, estem en una realitat metropolitana en què, a més, no els 36 tenen el mateix règim local. Hi ha una que, afortunadament, i molt pobreta, té una carta municipal. Ara s'està plantejant la reforma i, si mireu els diferents estudis que es van presentar fa poc a l'Ajuntament de Barcelona, és que anar, clama al cel que hi ha d'haver-hi la carta metropolitana. Perquè aquesta seria aquesta realitat, no? D'una gran ciutat descentralitzada, amb alcaldes, digueu-li de districte o digueu-li de municipis potents i amb un gran consell de cent que realment fos legitimat democràticament. Un petit incís només, que el consell de cent de fet era metropolità. Per això ho dic. Això. Això és una cosa que és... El futur consell metropolità serà consell de cent. Bueno, a veure, anem a veure, perquè han sortit molts temes, intentar ser una mica positius. Bueno, jo no descarto, bueno, jo valoro com un fet molt positiu que tinguem un govern metropolità, entre altres coses, més bé, el que soc crític és que crec que està una mica autorreprimit, diguem, no? Perquè si tu agafes la llei que regula l'àrea metropolitana de Barcelona, bueno, ja... Per exemple, hi ha un capítol, sembla que és el 14, que és el que d'alguna manera dona aquesta capacitat de vertebració del territori, que és l'important, no tant, perquè la prestació de serveis pot ser compartimentada, no serà el millor
però no implica una visió global del territori. Lo important és la capacitat de vertebració i d'inclusió de totes les variables territorials per poder fer un projecte territorial. Això és la mare dels ous, permeteu-me. Això és el core business de l'àrea metropolitana. No si té una competència en aigües o en platja, no sé què. Som portant les competències. Lo important és la capacitat que té d'ordenació del territori. Vale. Llavors, això em dona peu, això és molt important i s'ha de desenvolupar encara més. I també pot desenvolupar l'àrea com és, com qualsevol, com ha fet la Diputació, que no té pràcticament competències, proactivament determinades accions sobre el territori que, en principi, en la majoria dels casos, no està fet. Altra cosa és que tots sabem per què no està fet. Bé, intento ser una mica concret sobre i realista. O sigui, no veig en aquests moments fàcil l'ampliació, una ampliació significativa, més enllà de 2, 3, 4 municipis. No ho veig perquè això, no crec que es donin, crec jo, a mi jo estic equivocat i ojalà estigui equivocat. No és que estigui en contra, estic a favor, però ho veig complicat i, per tant, siguem realistes. Tampoc veig un canvi, de mentalitat en l'estructura. Ara no em refereixo només a Barcelona, sinó també a la resta de comunitats autònomes i d'àrees metropolitanes en diferents comunitats autònomes. No veig un canvi radical, ni veig cap tendència ni indici de que això pugui canviar com perquè ara comencin a florir les àrees metropolitanes espanyoles. No ho veig. Ni tampoc veig una capacitat de l'Estat, en aquest cas, o de la Unió Europea, de ficar mà en aquest tema. No ho veig. Per tant, tu ho has criticat o tu ho has dit d'una manera una mica despectiva, però crec que hem d'anar a la cooperació horitzontal. O sigui, no, despectiu no. Que despectiu no, dic no, insuficient. No, insuficient total, d'acord, però... Llavors, en el cas nostre, en el cas de Barcelona, per centrar-me en el tema de Barcelona, crec que hi ha... O sigui, el que hem d'intentar és que el que està passant, que és una mica el més greu que està passant, que és que els municipis de la regió metropolitana, municipis importants, Mataró, Sabadell, Terrassa, Martorell, Granollers, el que sigui, és a dir, estan en desavantatge respecte als municipis, sobre el paper estan en desavantatge... respecte als municipis que estan dintre l'àrea, perquè no tenen aquesta capacitat que els dona l'article 14 de la llei de vertebració territorial, on s'acaba el seu municipi, quan la majoria de les coses que passen ara no hi és, no acaben al seu municipi, no hi ha ningú que se n'ocupi. No se n'està ocupant, en general, la Generalitat, no se n'està ocupant la Generalitat, i quan s'ocupa sectorialment, per tant, per aquesta capacitat de visió global del territori i, per tant, això és el que hem de solventar. I ho hem de solventar en tot no, siguem realistes, hi ha 3, 4, 5 temes que són les bases, que per mi, bueno, ara els cito simplement perquè això el donaria per un altre debat, però són el tema habitatge és un tema de cooperació horitzontal en aquest moment, perquè primer, els ajuntaments poques competències tenen en habitatge i l'àrea fa coses d'habitatge, però té poques competències d'habitatge. ¿Vale? El tema de mobilitat, el tema promoció econòmica, tema energia, bueno, jo he posat aquí i a més, no? Però aquests serien els principals. Llavors, en aquests temes, amb geometries variables, en algunes pot estar inclús la Diputació, o sigui, el tema promoció econòmica, doncs pot estar la Diputació perquè està fent coses de promoció econòmica, no? Però en altres... Doncs poden ser la Generalitat i l'àrea, els ajuntaments i l'àrea, cooperació horitzontal. Això ho hem parlat moltes vegades, ho hem parlat entre la Diputació i l'àrea, no hem acabat de... Però el que demanen els alcaldes de fora de l'àrea metropolitana i que són de la regió, demanen això. Demanen poder sumar esforços en temes d'habitatge o en temes de mobilitat amb l'àrea i amb la resta d'administracions que és que tinguin competències. D'acord? Per tant, bàsicament, jo crec que és el que realment, el més possibilista que es pot fer i fa un camí fins que es donin les condicions per fer
pues, la futura vegueria metropolitana, el que sigui, perquè bueno, això pues, en aquests moments no és factible. No? I tornar una mica a la idea que ha sortit abans, que és que a Europa, clar, nosaltres no podem mirar a Europa per veure el que ha funcionat, però clar, tota aquesta institucionalització de les àrees metropolitanes, almenys en el cas francès segur, ha vingut d'un repensament de tot el poder territorial i que en general, no en tots els casos, d'un reforçament dels governs locals bàsics, que són les ciutats, els ajuntaments, els municipis, etcètera, etcètera. Llavors, clar, aquí juguem amb aquest problema, diguem, que ens juga en contra, no? I per tant hem de buscar, jo crec, mecanismes doncs, d'alguna manera imaginatius, innovadors, de posar una mica els temes en comú, però els temes importants. Jo diria que l'habitatge ningú ho discutirà, bueno, crec jo, crec que és el tema en aquests moments, avui, principal, i el tema de mobilitat, perquè la mobilitat està canviant i perquè la mobilitat és un tema superterritorial, no supramunicipal, no? I els temes de promoció econòmica o d'energia, doncs ja no diguem, no? Per tant, cooperació horitzontal és una mica la meva recepta, la que jo penso que és més viable. A veure, del que comentava el Juan, el senyor Janis, jo crec que hi ha un tema que ens hem deixat que crec que és fonamental, jo no el coneixia, però treballant en el pla estratègic, sí que és el tema de l'alimentació. Mm-hmm. I és fonamental, més ara en un escenari de canvi climàtic. I crec que l'hauríem de plantejar com abans millor, perquè una cosa, dir, viure se pot viure més o menys, però si ja te quedes sense menjar, anem a tindre un problema. Altres coses, l'aigua. Estem en plena sequera, però la governança de l'aigua la portem com la portem. I per tant crec que estaria bé començar també a parlar-ne, sobretot des de l'àrea metropolitana. I parlant un altre cop de Barcelona, bueno, crec que estem jugant amb dues coses, no? Amb la realitat territorial i la identitat, és a dir, la cultura i la identitat. I crec que hauríem de trobar el punt òptim per a preservar les dues. Barcelona i els barcelonins no poden deixar de ser Barcelona i barcelonins, encara que tots sabem que Barcelona no és més que el port de Catalunya, però han construït una identitat pròpia. Per tant, vull dir, això s'ha de respectar, igual que s'ha de respectar la de l'Hospitalet del Llobregat, la de Badalona i la de Xerta, perquè forma part de l'espècie humana, l'ego de sentir-se d'algun lloc, no? I jo, per mi, jo crec que ja està, simplement, jo crec que ho hem trobat, no? Hauríem de trobar la solució de tindre una governança més diversa, més adequada als fluxes i, a més, més cooperativa. Què vol dir una governança més des de baix? Bueno, podria... S'han obert molts melons aquí, eh? Des de l'ampliació de l'àrea metropolitana, des de... No? Com cooperem entre institucions per temes molt candents, molt urgents, no? A l'actualitat, crisi habitacional, crisi ambiental, eleccions, elecció directa, un profundament democràtic, aquests límits territorials, no? Fins i tot bueno, com es difonen també i es coopera entre els municipis i a nivell territorial. I crec que hi ha aquí a la sala moltes persones que ja han estat pensant sobre això durant bastant de temps i treballant-hi, no? Per també tirar endavant i fer possible no? Espais de cooperació i espais per avançar socialment i abordar aquest tema. No? Així que donem... Obrim al públic intervencions, preguntes que tingueu. Espera, sí, hi ha un micro. Sí, una mica felicitant els autors del llibre per la feina que han fet i pel debat aquest. Jo volia dir quatre coses, molt breus. Si a un metge li diuen faci una operació del cor i deixi estar els pulmons, els ronyons i el fetge, el metge dirà això és un sistema biològic i per tant ja ho he de fer globalment. Més enllà de l'àrea metropolitana, tot Catalunya hauria de ser un sistema
un sistema, diguem-ne, territorial i no una suma de 940 i pico de municipis abraiats i rivalitzant. Més enllà, diguem-ne, de l'àrea metropolitana de Barcelona, que és un tema prou interessant, et trobes que en moltes altres parts del territori et trobes amb unes rivalitats municipals que a Europa no existeixen o no hi són tant. En qualsevol cas, aquí el Franco, doncs, en el poder que va donar molts ajuntaments, deu tenir alguna raó en aquest sentit. Però el que vull dir és que hauria de quedar ben clar que el territori és un sistema i no una suma de municipis individualitzats, i això haurien d'haver-hi mecanismes, doncs, perquè les àrees funcionals són propostes en què, si els ajuntaments creuen oportú, s'hi enganxen o no s'hi enganxen, però no tenen una força decisiva. La segona observació que volia fer és que la Margaret Thatcher va desfer el Great London perquè políticament no li interessava. Si Jordi Pujol no hagués desfet l'àrea metropolitana, perquè políticament tampoc li interessava, hauria creat una pedagogia extraordinàriament interessant, diguem-ne, de relació entre municipis. I això no és així. L'àrea metropolitana, doncs, no té la força que hauria de tenir si Jordi Pujol hagués generat aquesta pedagogia, diguem-ne, de relació intermunicipal. La tercera observació és que un alcalde em va dir, diu, els consells comarcals són un cementiri d'elefants. Deu haver-hi algunes excepcions, però m'ho va dir un alcalde que havia format part de... Què vull dir amb això? Que hi ha organismes intermunicipals que haurien pogut fer molta feina, i parlo dels consells comarcals i podria parlar d'altres organismes, però que en comptes de treballar per una relació intermunicipal, treballen per unes indicacions del partit, del que els diu el partit, que han de fer una cosa o una altra. I finalment, una última observació, que és que jo crec que avui els partits polítics són els principals opositors a qualsevol relació intermunicipal. Perquè algun li dirà a un altre, mira, abans teníem poder en aquest ajuntament, amb aquest i amb aquest, i ara amb aquesta estructura intermunicipal que heu creat, ja no tenim aquest poder. Per tant, jo penso que les democràcies europees, o algunes democràcies europees, poder són molt més avançades que la nostra, però en qualsevol cas, en el cas nostre, la rivalitat entre els diferents partits i el que ells, doncs, creuen oportú, doncs, que tenen el poder en aquest ajuntament, qualsevol proposta o escenari intermunicipal no els interessa en absolut. Per tant, jo veig una perspectiva bastant difícil de resoldre tal com estan les coses avui. I em sap greu. Bona tarda. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat d'escoltar-vos, no? Noves aportacions per gent que hem nascut abans del 85 i que fa temps que reflexionem sobre això i que intervenim. Jo no hagués volgut intervenir, però el Salvador ha aconseguit fer-me enfadar. Perquè ha estat profundament injust a l'hora de parlar dels municipis de l'arc metropolità. I ho deixo aquí, a l'hora de la construcció del pla estratègic. Ho deixo aquí perquè no és el meu paper en aquests moments. Jo estic en període de silenci, però ara m'ha tocat agafar el micro. Sí que volia apuntar, Salvador, no entraré en profunditat perquè simplement dic que crec que has estat injust i jo suposo que hi ha altres llocs per parlar-ne. Jo crec que el que val la pena posar sobre la taula també és que en un moment determinat aquest país va debatre bé l'ordenació territorial, Oriol Nelo, i va deixar de debatre l'organització territorial. I ens trobem en un país amb una inflació brutal d'administracions. La gent no sap exactament on ha d'anar, si ha d'anar a la Diputació, si ha d'anar a la Generalitat, si potser parlar amb el Consell Comarcal, i sempre hi ha invents de crear encara més coses, no? Per tant, imprescindible, aquest país ha de tornar a reflexionar amb decisió sobre l'ordenació territorial. Hem de començar a reduir elements que segurament estan contraposats i no ens ajuden. En tot cas, probablement jo sí que paleso, després d'uns quants anys d'haver-me dedicat a aquesta història, que hi ha una absència de voluntat política de fer front a aquests temes. L'hem patida. Jo l'he patit. No hi ha voluntat política per afrontar els costos que representa prendre decisions serioses sobre organització territorial, perquè té molts costos i perquè hi ha molts interessos i perquè hi ha gent, ho ha dit una mica Juan Echaniz, que potser creu que si afronta aquest debat perdrà plomes, que vol dir poder i que vol dir diners. Tots aquests elements que ens tenen lastrats
fan impossible que en aquest país, que té competències per resoldre aquest tema, perquè parlem molt de quin és l'àmbit competencial i d'on hem d'arribar, però resulta que hi ha un seguit de competències que ens marca l'Estatut que no exercim, llei electoral, llei de Salvador, i també tot el tema de l'àmbit municipal que l'Estatut contempla, però que curiosament estan a l'armari perquè resulta que aquest tema no acaba d'interessar prou a la gent que ha de prendre decisions. A l'hora de parlar, i no sé si ho heu recollit en el llibre, a l'hora de parlar de la regió metropolitana, de la qual soc defensor, també amb estructures potser flexibles, no? Hi ha un element que em sembla imprescindible. La llei que va moure l'Oriol Nelo sobre el pla territorial de la regió metropolitana generava el primer i únic òrgan realment potent de definició de polítiques metropolitanes, que era la Comissió d'Ordenació Metropolitana. La llei de l'Oriol Nelo i del Quim Nadal és del 2010, si no m'equivoco. El 2010 aquest pla territorial va aprovar una comissió d'ordenació paritària entre ajuntaments i Generalitat. Quantes vegades s'ha reunit la Comissió d'Ordenació Metropolitana en els últims 12 anys? Us ho dic. Fa 4 o 5 mesos, per primera vegada, perquè algun... Bueno, 4 o 5 mesos no, ja fa més temps, encara era alcalde. Fa com 14 mesos, després que alguns ens defendessin molt. Però, tenint un bon instrument d'ordenació territorial, no va haver-hi voluntat de donar-li vida. I allà es va quedar. Tenim un instrument fantàstic d'ordenació territorial que ens afecta a tots els municipis de la regió metropolitana, però que ens afecta a l'hora de fer planejament, però que ningú desenvolupa. Aquest és un exemple clar de que la voluntat política està encara dintre de l'armari. I els municipis amb més poder, perquè també el municipalisme a Catalunya té àmbits de poders diferents, i aquí té més poder i aquí té menys. Els que tenen més poder mai han fet res també, tampoc per treure de l'armari aquesta comissió d'ordenació metropolitana, que segurament era una via. I en tot cas, jo sóc partidari de com parlem tots plegats, tots els municipis, parlem des de la horitzontalitat. És imprescindible. Som iguals. I us asseguro, i el seu mirar ho sap, que no sempre ens sentim iguals. Perdó, però... Si no, per al·lusions, perquè em sap molt greu, perquè precisament potser la correcció política m'ha fet ser ambigu amb la referència que he fet. Jo la feia, la referència molt positiva, i ho considero molt important deixar clar, que el procés per fer el nou pla estratègic metropolità de Barcelona demà s'havia començat a fer, i jo crec que es va fer amb una gran participació, amb una gran horitzontalitat, i bueno, jo ho considero així, que en tot, però vull dir, no era per menysprear els municipis de l'art metropolità, sinó per dir que és com havia de ser les coses, com, perdona, i de tot cas t'explico quina versió he volgut donar, que no, quan m'he referit, perdona, no, quan m'he referit al final a que es criticava o que s'havia utilitzat d'una forma fàcil el tema de que si Barcelona volia controlar els altres municipis, no ho atribuïa als municipis de la segona corona, eh? Ho atribuïa internament a l'àrea metropolitana, remés. Jo només he volgut destacar que així s'havien de fer les coses, amb participació de tots els municipis de la regió metropolitana en peu d'igualtat, i que en comptes d'abordar aquest debat amb tota tranquil·litat, quan políticament, per raons de política interna, com que em permet la correcció política, es va voler desdibuixar la cosa, l'argument que es va utilitzar era aquest, però no per part dels municipis de la segona corona. No sé si a la teva precisió... No. Havia demanat tant d'allò. Remés, només... Sí, només. No, perquè és una conversa, no és un diàleg. I esteu fent un diàleg. Bueno, intervenc i després hi haurà... Sí, no, però és en relació a la teva intervenció. És un segon, només. Ja, no. No em permets? No. Vale. Bueno... No, perquè jo crec que... Moderadors. Sí, però... Que si no... Que sóc molt bona persona, però ho he de fer, si no, no tinc el meu espai. Ja veurem el gènere. La qüestió era el tema de la capacitat... O sigui, jo crec que sí que el que no hem debatut prou són els càrregues i els beneficis. Val? I jo crec que amb això sí que hem pecat bastant de... I també, segurament... amb el pla estratègic, ho dic perquè jo el pla estratègic com hi vaig treballar-me el sent també, un poc meu. Dispensa l'Oriol, que
que també és un poc meu. Val? Llavors jo crec que això, no? que hauríem de pensar i pensar cara al futur, perquè el que està fet està fet, i a mi em sembla molt bé que n'hi hagi baralles històriques, però per al meu futur i per al futur de les pròpies generacions, les baralles històriques ens serveixen de poc, ens serviran de poc, perquè haurem de lidiar amb tot el que ve ara. No, les baralles, ens serveix el coneixement, el que no ens serveixen són les baralles, ens serveixen les conseqüències d'això i com ho podem millorar, però no les anteriors, crec, eh? És la meva opinió. Vale? Per tant, jo crec que sí que és veritat que permetre, no? Vull dir, eines de planificació i governança que puguin permetre la integració i la compensació entre diversos territoris, però sobretot en termes de compensació. Crec que és important que afrontem el debat. No, res afegir, estic totalment d'acord amb ella. En tot cas, simplement tornant i acabant aquí, Salvador, m'ha semblat entendre que parlaves de que els ajuntaments de l'àrea metropolitana havien tingut poca talla. M'ha semblat. Havien? Tingut poca talla, m'ha semblat sentir això textualment. No, per això he volgut deixar-ho claríssim, que era al revés. Que des de... I crec que no hi entès sol, però en tot cas deixem-ho aquí. Doncs ja ho he aclarit, que no, que deia la importància que tenien aquests ajuntaments el que s'hagués fet d'aquesta forma. Per això he volgut insistir en això. I t'he dit que era per un problema de correcció política que et deia que la desqualificació respecte havia estat estrictament aquesta polèmica de que si Barcelona volia controlar el territori o no. No que no haguessin tingut protagonisme. He dit que des del principi es va buscar això i el pla metropolità es va fer. I jo ho he viscut a Mataró i he anat a moltes... Res, i ara no entrem en el diàleg. Però no era per desqualificar, era per posar en valor i com hi ha poca alçada de política, de gran política, entre cometes, que és petita, quan en un procés com aquest se l'intenta desqualificar, no respecte als ajuntaments, sinó respecte a la importància del pla estratègic metropolità, res més que això, en què per primera vegada aquests municipis tenien aquest paper positiu. Ja està. D'acord, jo crec que... Així està bé que ho hagis, perquè si molts ho han percebut així, ho rectifico, ho he dit justament tot el contrari. L'Oriol volia. No, bon dia. I una paraula allà. Jo estic aquí perquè m'ha creat molt l'atenció el títol de l'anomalia espanyola a Europa, però he entès del que heu explicat que en realitat Barcelona és una mica menys anomalia. Sí. D'acord? Per què és una mica menys anomalia? Ho sento molt, però s'ha de buscar la història. No? Perquè Catalunya no s'entén sense Barcelona, perquè les institucions de Barcelona han fundat el país. El problema és qui escull l'alcalde de Barcelona. L'alcalde de Barcelona fa un segle i mig l'escollia la gent de les muralles. Amb l'Eixample Cerdà, l'anexió de municipis va fer possible que es fes. I després s'hi van sumar, 1921, Horta i Sarrià. Això és geografia física. Aleshores, els que ens dediquem a l'urbanisme, i l'urbanisme és molt important perquè la metròpoli es posi en termes territorials competent, ha de tenir al davant una direcció política legítima, i aquesta només s'obté per les urnes. Qui vota l'alcalde de Barcelona? Per què l'alcalde de Barcelona no el poden votar els d'Hospitalet? Jo crec que els de Begues no han de votar l'alcalde de Barcelona, perquè Begues és una realitat que està en un altre context geogràfic que es diu el Garraf. Sant Cugat no està a l'àmbit de la plana de Barcelona. La plana de Barcelona ja van definir romans. Va des de Montgat, Montcada, Castelldefels. I la discussió és a fondo del riu Llobregat. L'altre es diu el Vallès, que com diuen la gent en la Rosa i companyia, és l'altre Barcelona, és més important industrialment que tot el país va junt. Aviam, el problema és qui escull l'alcalde de Barcelona. Llavors, a mi sembla molt bé el que dius i haver abordat el problema, Salvador Milà, en la teva intervenció, de dir, escolta'm, què va fer Pasqual Maragall quan va arribar a l'Ajuntament de Barcelona? Va refer l'estructura interna dels districtes. I va fer 10 districtes equivalents per poder governar bottom-up, que es diu ara, la realitat urbana de Barcelona. Què fa Sant Andreu del Besòs com a municipi independent? Els problemes que ha significat... Ho enteneu? Hi ha un problema de quina és la dimensió urbanística, no funcional. Funcionalment no us preocupeu. Jo ja parlarem de l'AVE, on arriba la gent, viatja, treballa, no sé què, el grau de... Sí, però físicament... Escolteu, tenim pla comarcal des de l'any 53, abans de la primera llei del sòl espanyola.
d'acord? Abans. Per què? Perquè la realitat... Tenim carta municipal perquè a Madrid van fer una annexió de municipis, Franco, i a Barcelona no li va deixar fer. I Portioles va tenir que treure's de la màniga la carta municipal. No us en recordem d'això. Què vull dir amb això? Vull dir que tenim PGM perquè Solans, Serratós i companyia van fer un pla urbanístic municipal que implicava molt més que l'Ajuntament de Barcelona, tots els altres ajuntaments. D'acord? La dificultat, per què tenim dificultats en el pla director urbanístic? Cuidado, és més important el pla director que el pla estratègic, amb tots els respectes, del punt de vista físic. Per què? Perquè és impossible governar l'estructura actual de l'àrea metropolitana sense una autoritat política. I l'autoritat política només la donen les urnes, en democràcia. Qui escull l'alcalde de Barcelona? Aquesta és la pregunta. És molt senzilla. Jo tinc la meva resposta, ja us ho he dit. Cerdanyola és Vallès. Per tant, no ha d'escollir l'alcalde de Barcelona. Sant Cugat tampoc. Era una ficció dels del Regional Planning, que es van equivocar. Collserola és una foresta, no és un parc. On en juguem les garrofes de continuïtat és el Delta. I el Delta sí que ha de votar l'alcalde de Barcelona. Ho enteneu? Però més enllà de Montgat, les coses... ja no tenen continuïtat urbana. La continuïtat física, amics geògrafs, geografia física, que està només i pot sempre estar allà. La geografia física ens explica molt clarament que a Montcada hi ha una frontera. Però aquesta frontera no existeix en el Delta. Perquè el problema del Delta és el problema de Barcelona. Si no, fixeu-vos el que està passant amb l'aeroport, el que està passant amb les àrees naturals, etc etc, amb les infraestructures pendents, amb el port apretant, quina interlocució hi ha? Perquè, com algú ha dit, amb molta raó, cada alcalde pensa en el que els votaran i cada alcalde té un campanar. Escolteu, Barcelona 10 campanars, un per cada districte, ho firmo, però qui vota l'alcalde de Barcelona? Qui vota l'alcalde de Barcelona? Aquell que serà més que el districte. Jo, el de Gràcia, encantat de votar el de Gràcia, però jo vull votar el de Barcelona. I crec que el d'Esplugues també hi té dret. I el de Cornellà també. I el de Bellvitge, que no és hospitalet, també. En fi, vosaltres mateixos, tenim tema. Segurament no tinc la raó, ja ho sé, però és que a mi em sembla que anem amb la flor al cul, amb tots els respectes i sobre aquests temes. Anem amb la flor al cul. Francesc? Bueno, Francesc Magrinyà, vaig ser director de Planificació Estratègica a l'AMB i vaig escriure un llibre sobre reflexió estratègica metropolitana per un territori resilient i allí he escrit algunes reflexions. Ara el que deia Josep Parcerisa em penso que és bastant pertinent en el sentit de que el Vallès, i abans ho ha dit el Juan Echaniz, hi ha uns ajuntaments que pateixen i crec que pateixen molt aquests ajuntaments de segona, els que estan, Mataró, Granollers, Mollet, Sabadell, Terrassa, pateixen molt. I reprenent una mica amb aquest debat, jo crec, en la meva opinió, al final arribo a la conclusió que som massa barcelonocèntrics. Ho sento molt. Crec que aquesta línia està allà, però jo crec que no. Crec que Catalunya ha de començar a guanyar-se la seva majoria d'edat. Crec que va fer un pas important amb els plans territorials, però ara falta una gestió. Jo quan m'agrada la intervenció de Joan Echaniz en el sentit de que des de la visió de la Diputació hi havia una visió molt més territorial i menys barcelonocèntrica. I crec que això és positiu. A mi em fa recordar això la Junta de Carreteres de 1815 a 1848, va ser important. Jo crec que la Diputació hauria de fer un lideratge en aquesta mateixa línia. Crec, amb el que s'ha dit abans, el Josep Mayoral tenia tota la raó amb el tema d'aquesta comissió que no s'ha creat mai, n'hi havia un altre, un dels acords més importants del pla territorial és que es fes un pla de mobilitat del Vallès. I aquest pla de mobilitat crec que es va traicionar quan es va fer un estudi de la B40 i el pla de mobilitat del Vallès.
és urgent que l'àrea metropolitana del Vallès es creï, i això ho ha de fer la Generalitat. I crec que aquest és un tema central, de la mateixa manera que l'ATM no ha assumit el que necessita en àrees funcionals i començar aquestes àrees metropolitanes que vosaltres heu dibuixat, que de veritat li dongui una gestió en aquestes capitals de província, però deixem-nos de cuentos, però que en el fons són les quatre. I trobo que aquí estaria molt bé començar a oblidar aquest debat barcelonocèntric i començar-nos a centrar a reconstruir una estratègia metropolitana amb aquestes mirades i, evidentment, agafar una mica més l'exemple dels francesos amb el tema dels sindicats. Bueno, ja n'hem parlat i suposo que deu ser molt interessant el llibre, estic interessat. Però en aquest sentit jo trobo que aquí falta que el govern de Catalunya finalment es salti aquesta visió barcelonocèntrica i comenci a afrontar la governança d'aquest país des d'una visió molt més territorial. Llavors aquí aprofito, per exemple, una pregunta. Quina és la perspectiva, des d'aquesta perspectiva, del tema del pla d'habitatge amb el pla director d'àrees estratègiques d'habitatge, no? Vist després de... no sé, es va aprovar, ara no recordo exactament l'any, però va ser un pla que va aterrar amb 73 o 75 àrees estratègiques. És el primer cop que el govern de la Generalitat, d'una manera improvisada, va fer un document de política. No sé com ho mireu des d'aquesta perspectiva i molt en la línia també de l'Anela amb el tema de l'aigua, que és un altre gran tema no es tracta, i el tema de l'alimentació, em semblen dos temes molt, molt estratègics. Crec que, suposo que en aquesta dècada vindran molts debats sobre aquest tema perquè és un tema molt urgent, però jo crec que sí que sento que hi ha una història d'un debat i ara ve una nova època. I aquesta nova època ha de passar per una altra mirada no tan barcelonocèntrica, per si no ens en sortirem. És la meva opinió. Gràcies. Un apunt. Si us sembla, sí. Interpel·lar? Un apunt, sí. Un apunt al Francesc. Jo, d'acord amb el que has dit, només un apunt. T'ha faltat una capital. En aquest país n'hi ha 5 capitals. Una és Tortosa. Bueno, sí, Tortosa. Val? Vull dir, no ens oblidem perquè després ens falta aigua, anem a buscar-la, se fiquen nerviosos i hi ha una realitat no atesa. Ja sé que està lluny, eh? Ja sé que no viu molta gent, però és un territori del que depèn Barcelona, en energia i en alimentació. Per tant, en recordeu-se de les Tres de l'Ebre. Sí, Oriol? T'havies demanat? No. Si us sembla, tanquem el... Si algú més vol intervenir, que aixequi la mà o hi haurà més debats, tranquils. Vale. Si no, tancaríem el torn de paraules i faríem un retorn aquí a la taula, qui vulgui intervenir. Sap greu perquè també estem intervenint només senyors des d'aquí, però bueno. Sí. No parlaré del pla estratègic, perquè ja m'agrada que en parlin els altres, que hablen de ti com ho sea, i perquè tot el que havíem de dir ja està escrit. Potser només dir que no és només el que hem fet fins ara el compromís metropolità i això, sinó que estem treballant en desenvolupar instruments. Jo crec que l'Anela ha mencionat el tema de l'alimentació. Crec que val la pena dir aquí que des de l'1 de febrer hi ha una oficina conjunta entre la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona dirigida des del pla estratègic per fer polítiques, per fer programes, diguem, alimentaris i que, òbviament, espero que en el futur s'obri a la participació de la resta d'administracions implicades, però que, bueno, alguna cosa, diguem, això no soluciona el món, però que alguna cosa es fa. No, jo volia parlar del tema d'Espanya i no sé, el Juan abans era molt escèptic. Jo crec que ara ha passat una cosa que els hi ha esclatat bastant a la cara al no sé, al govern, al ministeri, o a qui sigui, que és el tema de les agendes urbanes. I té relació amb una idea que vosaltres sabeu que compartim moltes vegades xerrades, no?, amb gent, no?, o expliquem el tema metropolità, i que jo faig aquella mena de decàleg, no?, de 10 coses, no?, que tal. I una és
que la metropolitanització és massa important com per deixar-la només a les administracions i el paper dels actors econòmics i socials i els actors del territori. No? I jo crec que amb les agendes urbanes a Espanya ha passat una mica això. Per què? Perquè fins ara el que s'havia impulsat des dels ministeris i des del govern d'Espanya eren doncs, les EDUCIs, bueno, eren determinats programes que anaven molt lligats a projectes concrets no? d'execució en uns determinats territoris que bueno, podien demanar més o menys coordinació, però ja està. No? I és veritat que moltes ciutats també, Sevilla històricament, Bilbao, Saragossa, Màlaga, etc., doncs han fet també els seus plans estratègics. Alguns han posat més atenció no, amb el tema metropolità, però en tot cas els actors, o sigui, hi havia aquell pla i ja està. No? O si un ajuntament, Sevilla, feia el seu pla estratègic, doncs Dos Hermanes, si el feia, el feia al cap de 3 o 4 anys. Però què ha passat ara? Que de cop i volta tots han hagut de fer agendes urbanes en 9 mesos i aquí han anat a emprenyar tots? Doncs els mateixos actors. I els actors han dit, escolta, però això què és? O sigui, ara hem d'anar a participar a l'agenda urbana de Sevilla, de la Rinconada, de Dos Hermanes, de no sé què. Escolta, poseu-vos d'acord i això. I això, nosaltres ara estem tenint converses amb el Ministeri perquè diuen, escolta, hem de fer l'agenda urbana 2.0 tenint en compte la qüestió metropolitana. No? I està sortint a llocs on quan s'havia intentat políticament, per exemple, a La Corunya, que s'havia intentat diverses vegades fer també un pla metropolità, etc., amb el lideratge de la ciutat de La Corunya, no sé, ara, amb les agendes, i evidentment l'entorn polític, els municipis de l'entorn, doncs molt s'hi oposaven, ara que s'han trobat amb això de les agendes i ara que els actors estan dient, escolta'm, això no pot ser, aquí ens hem de coordinar, no sé quin recorregut tindrà això amb les agendes urbanes, etc., veurem si està lligat als fons, però que alguna cosa al darrere hi ha. Astúries, per exemple, estan, això des del Ministeri, Avilés, Oviedo i Gijón, estan plantejant, escolta'm, hem de fer alguna cosa conjunta. El cas de Sevilla, l'heu mencionat, etc. No? I aquí a Catalunya, doncs, també, aviam, doncs és una mica agafat amb pinces, si voleu, però el que hem detectat nosaltres és que hi ha moltes ganes de debat territorial i de definició dels instruments territorials. Nosaltres hem sortit, diguem, de la regió metropolitana, hem anat a Girona i hem fet un debat sobre les relacions entre Girona i la regió metropolitana i bueno, la conclusió del debat dels de Girona, portada del diari de Girona, és primer ens hem de pensar els de Girona i després anar a parlar amb els de Barcelona, no? Perquè no ens hem pensat nosaltres mateixos. I això ens hem trobat més o menys a tot arreu. No? Però si mireu els vídeos que tenim del procés Barcelona demà, les diferents jornades que s'han fet a Vic, al Vendrell, l'alcalde del Vendrell dient nosaltres som més metropolitans que ningú. No? Bueno, doncs això... Això vol dir que algun debat està latent en el territori i algú l'haurà d'agafar. Llavors, quan parles amb els actors, si els actors s'impliquen, si els actors empenyen prou, doncs jo crec que hi ha alguna cosa a fer. L'altre dia, jo crec que som massa, perdoneu, no? Perquè estem aquí parlant d'això, massa complaents i permissius en determinades postures polítiques. Jo estic d'acord amb el que deia el Mayoral, no? La falta de voluntat, però és que tampoc, ja sé que aquest no és un tema que mou masses, però per això determinats actors, el Port de Barcelona, sense una planificació adequada a la regió metropolitana, no podrà créixer. Llavors, si no, s'anirà a Saragossa. Això dit fa 3 setmanes no? doncs pel president del Port. No? Però l'altre dia que estàvem en un fòrum empresarial, jo els hi posava l'exemple, i escolta'm, un director general d'una empresa, si tu a la persona que porta els temes d'informàtica li dius, escolta'm, és que els clients i els proveïdors s'estan queixant perquè el sistema no funciona, no sé què passa, l'hem d'arreglar, i tu admetries que et digués, ui, no, però ja el van canviar fa 10 anys, ui, que ens va costar, i quina feinada, i totes les discussions, i ostres, és que, bueno, no, és que va ser molt complicat, i ara no ens podem posar a tornar-lo a canviar. Diu, escolti'm, és la seva feina, saps? Però el mateix, senyors polítics, és la seva feina. Mireu totes les conclusions, tots aquests processos que s'han fet ara, el RECIC Barcelona, els de Barcelona Global, el Cercle d'Economia, amb els debats que estaven d'aquests dies, que les primeres preguntes que fan els candidats de Barcelona, les dues primeres són tema metropolità. Mireu tot això i mireu quanta gent parla. O sigui, la regió metropolitana està tot arreu. Només he vist amb tots aquests documents i amb totes aquestes manifestacions, només... Podria dir una persona que està en contra i està en contra que se'n parli i ja està. I la resta, el 99%, és un tema que està ahí. Llavors, no hi ha voluntat. Jo crec que allò de l'ara no toca i tot això, doncs, bueno, està molt bé,
però si no els exigim als polítics que facin de polítics, són les coses que els toca fer als polítics, pues tenemos lo que nos merecemos. Gràcies. Acabem un minut, perquè per fer un minut, no ens allarguem i tanquem, no? Fem així. Si voleu dir alguna cosa, si no. Jo només vull dir dues coses. Una, el tema de la controvèrsia entre identitat i funcionalitat, no? Jo crec que s'ha de superar. Es pot mantenir perfectament la identitat d'un poble, d'un municipi, d'una comunitat, té els seus valors simbòlics, té els seus àmbits de representació, de debat, etc. I això no s'ha d'utilitzar o fer-ho incompatible amb l'establiment del tipus de relacions i el tipus de funcions que li han de permetre a aquesta comunitat poder-se realitzar amb la seva singularitat, però que necessita una infraestructura. I quan dic una infraestructura vol dir una planificació territorial, una planificació urbanística, una planificació d'infraestructures a partir de les quals, una ambiental, a partir de la qual es puguin desenvolupar noves estratègies i noves polítiques. I això també és molt important assenyalar-ho. L'àrea metropolitana, la llei de l'àrea metropolitana, no insinua, s'ha referit al company a l'article 14, aquí es parla de la gestió d'energies renovables. Hem començat tot just ara, però ja hem començat. Aquí es parla de polítiques de cohesió social, de polítiques de cohesió social en matèria social i territorial, serveis de foment d'aquesta cohesió, millorar les condicions de vida dels ciutadans, etc. Però aquest apartat H, per ara, per l'únic, a part de la bona voluntat d'algunes actuacions que es fan en col·laboració, aquest article s'ha utilitzat per parlar de la policia metropolitana, que també és un tema, el tema de seguretat, que està apuntat. Per tant, hi ha molt de recorregut amb la llei de l'àrea metropolitana si realment es volen establir aquesta infraestructura. Repeteixo, infraestructura no amb el sentit només de tubos i tal, sinó aquests elements d'ordenació que permetin després desenvolupar-se políticament les diferents identitats i la representativitat es pot fer perfectament sobre aquesta base. Sí, jo només una cosa amb el que comentaves, jo crec que el tema el sistema, digue-li com vulguis, que preferiu, ens ha forçat a competir i ara no va de competir sinó de cooperar, però de cooperar salvaguardant totes les identitats culturals, que a banda d'identitat cultural són sentiments, i és molt important cultivar en les persones i cuidar-se i tindre bons sentiments. Sí, una cosa que ha sortit, que ha estat una mica del debat, que és el tema de la possible ampliació, que està en el mig del debat del que estem parlant, de l'actual àrea metropolitana de Barcelona. Jo no és més, en aquests moments, diguem, no perdria temps amb el debat d'ampliació. El que ha comentat Parcerisses és un altre tema. És un altre tema. Però ara ja tenim, estic d'acord, és important la història i saber com el que ha passat. Però en aquests moments tenim una delimitació, pel que sigui, per una sèrie de factors. Hi ha molta capacitat no desplegada. Una mica en això coincidim, Salvador, no? És a dir, hi ha molt recorregut, ha dit ell, hi ha molt recorregut. Jo el que em queixo és que primer hem d'esmerçar aquestes capacitats que no estan suficientment desenvolupades. Com? I a més, no només internament, desplegant una mica la llei i fent el que han fet altres administracions, que sigui una mica imaginatiu a partir del marc competencial que tenen, no? I a nivell extern, cooperar horitzontalment amb totes les restes d'administracions, principalment amb els ajuntaments de fora de l'àrea metropolitana, i quan parlo dels ajuntaments parlo sobretot dels que ja fan una funció en els seus territoris, perquè són capçaleres de comarca, perquè són capçaleres de nuclis de sistemes urbans potents, com poden ser Terrassa, Sabadell, Mataró, etc. etc. Amb aquests, externament l'àrea hauria de fer un esforç de treballar en molts temes, amb aquests, amb la Generalitat i amb la Diputació i amb qui sigui, diguem, no només amb els ajuntaments, perquè no hi ha competències exclusives de ningú en els temes que estem parlant. I, per tant, si no fem cooperació horitzontal de totes les administracions, no ens en sortirem. Jo no volia parlar sobre la Diputació perquè no era el tema avui. A veure, nosaltres, ara permeteu-me fer una mica de broma, no tenim un problema territorial, perquè no ens podem ampliar,
I perquè lo de la província única sembla que no va. Llavors, bueno, a part d'aquesta broma, jo diria, nosaltres és un exemple d'una administració sense competències però que té una visió territorial. Vale? Llavors, això empalmo amb el que ha explicat el Josep Mayoral. Nosaltres vam estar molt presents, perquè la Generalitat es va deixar en aquell moment històric en la discussió sobre el pla territorial de la regió metropolitana. Van ser uns actors, crec jo, conjuntament amb la gent de l'àrea, potents o importants, o significatius per al resultat del procés, al final del projecte de pla. No? Llavors, allò era una bona base, però com ha dit el Josep, una mica no s'ha cuidat. Allò és una bona base i té una visió que no és barnacèntrica. No és barnacèntrica. Jo crec que el pla territorial, no ho sé, l'Oriol me'n corregirà, però jo crec que no és molt barnacèntrica. Precisament es va fer un esforç per fer una visió més de sistema de la xarxa de ciutats metropolitanes. I, per tant, penso que això és una bona base i que seria una bona base en paral·lel i complementària a la cooperació horitzontal necessària de l'àrea amb la resta de les administracions i sobretot els ajuntaments, aquests 7, 8, 10 ajuntaments que estan vertebrant el territori de la regió. I les agendes urbanes, ojalà, però aniria una mica, empalmaria el que ha dit el parcerista. Sí, a veure, al final l'important és el pla. Les agendes urbanes, no dic que no siguin importants, jo crec que les agendes urbanes, però és com el pla estratègic, és un bon lloc per obtenir consensos entre diferents agents que participen en la construcció de les ciutats i dels territoris, però no poden substituir el pla. I, per tant, diguem, sabent que tenim aquest hàndicap, diguem, o aquest problema, bueno, doncs està bé, les agendes urbanes poden ser un embrió per trobar més consensos territorials en diferents temes i tenir més estratègia compartida. Però tampoc no pensem que amb això està ja construïda l'àrea metropolitana. Vale. I perdoneu per l'extensió. Vale, compreu el llibre perquè tots aquests debats que estem tenint estan sintetitzats, ordenats, explicats en els diferents capítols del llibre. Jo l'únic que, més enllà de la falca publicitària, jo crec que en el debat ha quedat molt clar doncs, la complexitat de la governança metropolitana i dels diferents instruments de l'organització territorial, de la planificació i ordenació del territori, de la planificació estratègica, dels consorcis i agències. No? Que tots ells configuren la governança metropolitana i molts cops segurament molts d'ells tenen obstacles, no pels propis instruments, sinó per qüestions de poder polític, no? Per qüestions polítiques, i que molts cops segurament hem d'acabar d'encaixar bé, perquè encara no estan del tot encaixades, com s'ha mostrat en la taula i en el debat, i tenim molts debats pendents, no? Des de repensar l'organització territorial, des de llei de governs locals, no només de l'Estat, sinó de Catalunya, que encara ha quedat desfassada després de l'Estatut i no l'hem pogut renovar. No? I jo l'únic que volia apuntar, ja per acabar... No, el meu torn. Vull dir que el que s'apuntava, no? És a dir, que el cas de Barcelona no és tan excepció en relació al cas europeu, i això és cert, no? I això ho hem constatat en l'estudi, però per una banda tenim reptes pendents, com s'ha mostrat molt bé aquí, i segurament estem, com s'ha apuntat també, una mica al límit de la solució específicament barcelonina, no? del tema metropolità. És a dir, per avançar en el debat, i això ho hem vist en els altres casos, quan s'ha avançat en aquest tema és perquè ha sigut un debat de país. No? Quan el govern central o els LANs han entubat aquest tema, sigui des de l'organització territorial, des de la planificació, des de la creació de nous governs, ho hem fet en el conjunt, com a país, com a LANs, com el que sigui. No només i acomodant, òbviament, les situacions particulars. No? Per tant, segurament, per avançar en aquest debat a nivell de país, doncs falta també entomar totes aquestes eines i segurament aquí l'agenda urbana de Catalunya almenys fins ara ha sigut una oportunitat perduda, no? Per entomar aquest debat metropolità
en el conjunt del país, no? Que sí que comença amb el sistema urbà, però després passa la pilota, com acaba, com normalment succeeix a nivell municipal. Molt bé, bé, m'he quedat sense temps, per tant no entraré en tot el que volia dir. Sí que pel tema d'eleccions metropolitanes hi he escrit alguna cosa, podem consultar, i el Col·legi de Sociòlegs i Politòlegs organitzarà justament aviat, que just m'acaben de convidar, per parlar sobre aquest tema de l'elecció metropolitana, que té molt suc, o sigui que això en parlarem en un altre moment. Simplement per acabar, a tot arreu hi ha hagut picabaralles entre ajuntaments, entre poders, és a dir, a tot arreu, en cap lloc s'ha fet d'una manera fàcil i oh, que bé que els hi ha sortit, no. A tot arreu s'ha hagut de negociar, però sempre hi ha hagut el tema dels incentius, és a dir, al final quins incentius tenim per cooperar? I sigui la Generalitat, sigui en aquest nostre cas l'Estat, a través de les infraestructures, a través d'altres, és a dir, quins incentius es donen perquè al final es puguin desenvolupar aquests projectes i aquestes polítiques metropolitanes. I juntament amb els incentius, evidentment, el lideratge polític i la voluntat política. Amb aquestes dues, diguéssim, eines és més fàcil desencallar, no? Situacions, doncs, que estan no tant a Barcelona i a Catalunya, però sí en altres parts de l'Estat. I per tant, bueno, emplaçar-vos a tots a continuar debatent d'aquesta qüestió, implicant, interpel·lant, no?, a tots els representants que són necessaris per desencallar la situació, agrair a tothom, doncs, la seva participació, la seva assistència, comentaris, interpel·lacions, etc. I continuem debatent segons una altra ocasió. Gràcies.